Benvinguts i benvingudes en aquest programa especial de ETV Terramar de Constitució d'Ajuntaments. 20 dies després de les eleccions del 28 de maig, avui ens trobem aquí novament per veure com es constituiran els ajuntaments i qui seran els nous alcaldes i alcaldesses del municipi, de les comarques, de la comarca i dels municipis del Baix Llobregat. Magda Gómez, bon dia. Hola, bon dia. Doncs mira, ens estàvem veient el 28 de maig al vespre amb aquestes eleccions, tothom amb la intriga del que passaria. I en molts casos, avui també hi ha molta intriga per saber què és el que passarà, no? Però la qüestió és que avui es constitueixen finalment aquests ajuntaments de la nostra comarca i de tot el país, clar. Una comarca del Baix Llobregat on la majoria de la victòria va ser per als socialistes, que també era, evidentment, l'esperable, i hi va haver alguna sorpresa que ja vam comentar el mateix 28, però sembla ser que en el dia d'avui, en els alcaldes, en els municipis que estarem, serà alcalde qui, en teoria, havia de ser-ho. Doncs, perdó, en principi, era tot com molt previsible, però sí que és cert, com dius tu, hi ha hagut alguna sorpresa. Però el que sí que està clar és que també hi ha sorpreses sobre persones que ja no continuaran i que, tot i haver participat en les eleccions, doncs no continuaran ni com a alcaldables ni com a regidors. Avui estarem en quatre municipis, estarem els mateixos quatre municipis que vam estar el dia de les eleccions municipals. Estarem a Esplugues, estarem a Sant Feliu, estarem a Molins de Rei i estarem a Castelldefels. El que farem primer ara serà anar directament cap a Esplugues de Llobregat, que tenim a la nostra companya Clàudia Brunzó. Clàudia, molt bon dia. Bon dia, Pep. Doncs sí, estem a pocs minuts perquè s'iniciï el ple d'investidura d'aquí, de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat. De fet, podem veure, no, aquí a darrere l'ambient com ciutadans i ciutadanes s'han acostat per poder veure'l en directe. Aquest és un ple que no tindrà gaires sorpreses, ja que el Partit Socialista va guanyar en majoria absoluta amb un total d'11 regidors, tot i que, segons les enquestes de les eleccions municipals, podia semblar que aquesta majoria absoluta se'ls hi podia escopar, finalment la van poder mantenir. Recordem que aquí, en el cas d'Esplugues de Llobregat, l'oposició és el partit d'Esquerra Republicana, un partit liderat per en Roger Martínez. El segueix el Partit Popular, que té com a cap de llista en Marcos Sánchez. L'Ajuntament el tanca en Comú Podem, juntament amb els partits de Junts, que recupera la seva representació, i Vox, que entra per primera vegada. Per tant, doncs, recordo que en uns minuts podrem veure el ple d'investidura d'aquí l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat, que Pilar Díaz tornarà a agafar la vara com a alcaldessa per aquest mandat 2023-2027. Pilar Díaz, novament alcaldessa d'Esplugues. Aquí, evidentment, quan vam saber el resultat, ja no hi havia sorpresa. Majoria absoluta socialista i Pilar Díaz, que manté el càrrec. Sí, sí, una majoria absoluta, que no hi ha discussió en aquest sentit, evidentment. Els vots són els vots. I també hi ha una diferència de correlació de forces, perquè va desaparèixer Ciutadans, ha entrat en aquest cercle, diguem, polític de representació la candidatura de Vox, amb un representant, i bé, ha estat una de les sorpreses, bueno, sorpreses o ja esperades, no? No només aquí a Catalunya, sinó també al reste del país, que avui sentia la notícia que d'Espanya, uns 130 municipis, hi ha un pacte de PP-Vox, per tant, doncs, alguna cosa es notarà al llarg d'aquests 4 anys. Doncs ara el que farem serà anar cap a la capital de la comarca, on sí que va ser un dels llocs més batallats de cara a aquest 28 de maig, un municipi a la capital on va guanyar Lourdes Borrell, i avui Pau agafarà la vara. Pau Pasqual, el nostre company d'ETV, que el tenim allà. Molt bon dia. Molt bon dia, Pep. Doncs efectivament, aquí a Sant Feliu hi haurà un gir de 180 graus, i és que Lourdes Borrell serà investida aquí a la Sala Ibèria. No estem al ple de Sant Feliu, estem a escassos 500 metres de la plaça de la Vila de l'Ajuntament, amb una Sala Ibèria, doncs, que fa pocs segons s'han obert les portes i està preparada per acollir 250 persones sentades, però és que la previsió és que hi hagi també molta gent dempeus al final de la sala. Com deies, Lourdes Borrell va guanyar les eleccions el 28 de maig, va treure 8 regidors, i amb un pacte que van signar ahir a tres bandes amb tots, Som Sant Feliu, Junts per Catalunya, liderat per Jaume Mañosas, i Veïns per Sant Feliu, de Silvestre Gilaberte, doncs aquests tres partits tancaran el tripartit per fer el govern de 2023-2027.
Doncs Lourdes Borrell, que serà investida novament alcaldessa amb aquest tripartit que anà marcant. Tripartit que estarà fet amb Junts, que seria la versió municipalista de Tots Som Sant Feliu, i també el partit, sí, 100% municipalista de Veïns per Sant Feliu. Bé, una nova composició d'aquest ajuntament. I, a més, doncs, amb dues qüestions que m'agradaria destacar, no només de Sant Feliu, sinó també d'altres poblacions, i és que al llarg d'aquests anys darrere, que moltes dones han estat picant pedra dintre dels ajuntaments, doncs ara jo crec que ja se sent com normalitzat el fet de tenir una dona alcaldessa, vull dir, prèviament ja n'hi havia una, i Lourdes Borrell, que també ha sigut de les dones que porta molts anys picant pedra dintre de l'ajuntament, doncs es veurà, no?, doncs la nova alcaldessa de Sant Feliu. Doncs el que farem ara serà anar a veure com s'ha firmat aquest pacte, aquest nou tripartit entre Partit Socialista, Tots Som Sant Feliu i Veïns per Sant Feliu. Pacte a tres bandes per fer un gir de 180 graus al govern de la capital baix-llobregatina, que investeix a Lourdes Borrell i la converteix en la segona alcaldessa de la història del municipi pel mandat del 2023-2027, el mandat definitiu del soterrament. El joc de pactes era molt ampli i després de parlar amb totes les forces polítiques menys Vox, els socialistes entenen que la ciutat demana un canvi. Està clar que la ciutadania, el que era el govern, ha baixat en el seu conjunt en tres regidors. La ciutat volia canvi, cosa que no va passar en aquell cas en el 2019. Llavors és per això creiem que aquest pacte que dona estabilitat, necessitem un govern estable perquè tenim uns grans reptes, que ja ho he dit en el seu inici, recuperar la ciutat i també la transformació que viurà la nostra ciutat. Els partits expliquen que l'enteniment a l'oposició també ha animat per fer aquest pacte diferent del més reproduït a la comarca entre PSC i Comuns. L'acord prima per sobre de la discrepància. Avui és un dia on l'interès de ciutat està per sobre, doncs, de la ideologia particular de cadascú, i l'objectiu, doncs, d'aquest govern de canvi és el de donar un impuls que és necessari, doncs, a la nostra estimada ciutat de Sant Feliu. En un sentit diferent, Gilaberte, amb la seva iniciativa municipal, s'ha guanyat a entrar al govern, on espera arribar a molts acords. Los cuatro primeros años de nuestro estado en el ayuntamiento hicimos muchos acuerdos. No hemos podido hacerlos en estos últimos cuatro años, pero es nuestra intención de negociar, bueno, pues con toda la fuerza que tenemos y con toda la pasión. Somos gente apasionada, tenemos por lo tanto que pasión, pero al mismo tiempo con toda la fidelidad a los acuerdos tomados. Tot això en un mandat on s'ha de finalitzar el soterrament a finals del 2025 o principis del 2026. Doncs Lourdes Borrell, que avui agafarà la vara, seguirem molt atents amb el nostre company en Pau a Sant Feliu de Llobregat per veure aquest moment, i el que farem ara serà anar a un altre municipi on també tindrà un alcalde socialista. En aquest cas anirem al municipi de Molins de Rei, on Xavi Paz va guanyar les eleccions amb més força que mai, i avui serà investit novament alcalde de la ciutat. Aina García, companya de TV, molt bon dia. No? Doncs anem cap a... Sí. Sí. Van deixar Xavi Paz amb un total de 9 regidors. Esquerra Republicana amb 5 regidors, a la Molins de la Sánchez amb 4, en Comú Podem amb 2 regidors i en l'Aire Molins amb tan sols un regidor. El dimarts el Partit Socialista i en Comú Podem van signar un pacte de govern on Xavi Paz tornarà a agafar la vara per aquesta legislatura 2023-2027, i aquest pacte entre el Partit Socialista i en Comú Podem donarà pas a la fi d'un govern sociovergent. Us donarem més informació sobre aquest acord municipal del Partit Socialista i en Comú Podem a la següent notícia. Doncs sí, Xavi Paz, que tornarà a agafar novament la vara, aconseguint un pacte amb en Comú Podem i deixant davant del seu soci de govern, Ramon Sánchez, soci de govern històric, que havien tingut sempre els socialistes de Molins de Rei. Sí, és que la curiositat de Molins de Rei, com també a vegades també passa amb altres poblacions, com pot ser Sant Just, és una bona cordialitat entre rivals polítics, i això ha permès, doncs, que en Xavi Paz, que això ja ho vam comentar el dia de les eleccions, va fer una candidatura bastant transversal, i en Comú Podem, doncs, potser és el, diguem,
érem el company, no directament en el mateix partit, però sí que el company, diguem, més normalitzat, com també ha passat a Sant Just, no? I això dona peu, doncs, a una continuïtat interessant. Anem a veure com es va signar aquest acord de govern entre el Partit Socialista i en Comú Podem, a Molins de Rei. L'últim pacte a Molins de Rei entre Partit Socialista i en Comú Podem, abans Iniciativa, data de l'any 2000. 23 anys després, Xavi Paz i Lucas Ferro han reeditat aquell acord, aconseguint un pacte per al qual socialistes i comuns formaran part del govern municipal els propers 4 anys. Xavi Paz tornarà a repetir d'aquesta manera l'alcaldia de la ciutat i amb dues formacions es mostraven extremadament satisfetes del pacte, explicant quin serà l'eix principal d'aquest nou mandat. Valorem de forma molt positiva la plena coincidència en el fet que el gran protagonista del proper mandat municipal ha de ser l'actuació en l'espai públic i l'actuació en la millora dels serveis municipals. La voluntat de diàleg i d'arribar a acords i la confiança suficient per poder-nos emplaçar a trobar-los, i crec que és un acord que reflecteix i reflectirà la voluntat i la passió per liderar conjuntament una nova etapa per a Molins de Rei. Moltes gràcies. En l'acte de firma de l'acord, Xavi Paz també va assegurar que la mà continuava estesa per la resta de partits polítics de cara a participar en la millora de la ciutat de Molins de Rei. Els dos caps de llistes van mostrar crítics amb la reacció que ha tingut algun membre d'Ara Molins arran del pacte assolit entre els seus dos partits. Jo emplaçaria a totes les formacions polítiques i sobretot a tots els veïns i veïnes i a les entitats a fer d'aquesta legislatura una legislatura de tots i de totes. El nostre acord es diu una vila per tots i totes a Molins de Rei. No la volem construir sols des de l'Ajuntament, la volem construir amb la major implicació política possible. Per tant, no tanquem cap porta. Igual de legítim és aquest pacte, com igual de legítim podia ser qualsevol altre pacte, però situar una conversa entre dos espais polítics en el terreny de la poca legitimitat ciutadana, considerem que és una mala manera de començar a fer un paper que ara segurament per aquesta força política és diferent. Aquestes declaracions venen arran d'una picabaralla per Twitter una vegada es va anunciar l'acord, en el qual va participar el segon cap de llista d'Ara Molins de Rei. En el repartiment de càrrecs, el futur alcalde va anunciar que fins dilluns no estarien distribuïts, de manera que l'única cosa clara ara mateix és que aquest dissabte a les 12 del matí Xavi Paz tornarà a agafar la vara fins l'any 2027. I si parlem de tornar a agafar la vara, hi ha la notícia que va ser una de les notícies més destacades del dia 28 de maig. Va ser la grandíssima victòria de Manu Reyes a la ciutat de Castelldefels. I és que després del 2011, que va agafar la vara per primera vegada, el Popular tornarà a ser alcalde avui de Castelldefels, i havent guanyat les anteriors eleccions, i aquesta vegada sí que no li han pogut fer el pacte. Les oposicions a Castelldefels tenim la nostra companya Laia Campos. Molt bon dia. Molt bon dia, Pep i Magda. Doncs sí, estem a Castelldefels. Com veieu, no som a dintre la sala de plens, perquè es preveu que aquesta sala de plens estigui tan plena que el que han fet aquí a Castelldefels és habilitar just davant de l'Ajuntament aquesta zona amb una pantalla gegant, que ara us ensenyem, amb una pantalla gegant i tot de cadires, on tots la gent de Castelldefels que vulgui venir a veure aquest ple d'investidura, doncs ho podrà fer des d'aquesta plaça. Les cadires van nomenades, per tant, d'alguna manera s'havia de demanar entrar en aquesta llista, i la resta de gent de Castelldefels es pot venir a veure de peu aquí al costat d'aquesta cinta on ens trobem. Com molt bé deies, Pep, aquí Manu Reyes tornarà a ser l'alcalde després de 8 anys. Recordem que va ser alcalde d'aquí del municipi des del 2011 fins al 2015. El 2015 i el 19 també va guanyar les eleccions, però els pactes de govern el van deixar fora de govern, i ara tornarà a agafar aquesta vara d'alcaldia després d'un pacte amb Som Castelldefels. I és que aquí, per tenir la majoria de regidors, has d'arribar a 13. Manu Reyes es va quedar a 12 regidors i ha sumat els 3 regidors que va aconseguir Som Castelldefels, sumant així entre els dos uns 15 regidors, que en aquest cas són el govern més ampli de les darreres legislatures aquí a Castelldefels. Una cosa més per destacar és que la fins ara alcaldessa Maria Miranda, aquesta setmana, en l'últim ple que es va fer aquí a Castelldefels, que va ser el dimecres, va anunciar que havia renunciat a la seva acta de regidora el passat dimarts, per tant, deixa de treballar a l'Ajuntament després de 21 anys. I mentre esperem que comenci aquest ple d'investidura, que començarà en principi a les 12 en punt, doncs veiem en el pròxim reportatge ben bé com va anar aquest pacte entre aquests dos partits polítics. Manu Reyes i Nico Cerp han arribat a un acord que permetrà al Popular obtenir l'alcaldia de Castelldefels 8 anys després.
Les dues formacions han arribat a un pacte en el qual Reyes serà l'alcalde i Cerpa el primer tinent d'alcaldia, a falta de saber com queden organitzades les diferents carpetes del consistori municipal. D'entrada, després de la signatura, el candidat popular assegurava que era una responsabilitat que agafaven amb optimisme de millorar la ciutat entre les dues formacions. El poder arribar a un acord en una altra formació política, en Som Castelldefels, i poder compartir propostes per millorar Castelldefels, doncs la veritat és que ens omple de satisfacció el poder afrontar els propers 4 anys doncs, en un pacte de govern sòlid, estable, que permeti el canvi que fa falta a Castelldefels. Apostar per l'esport, la salut i la gent gran, a part de millorar la neteja de la ciutat de Castelldefels i l'increment de la seguretat, són algunes de les principals propostes que Reyes ha anunciat per aquesta nova etapa. El futur alcalde del municipi ha assegurat que Castelldefels té un gran potencial que fins ara no s'estava aprofitant. Tornar a créixer com a ciutat en termes de riquesa, que vinguin oportunitats d'inversió a la nostra ciutat, per crear ocupació, perquè la gent tingui oportunitat i sobretot perquè també creiem que és una ciutat que té un potencial enorme en l'àmbit de l'esport, de l'educació, de la universitat, en l'àmbit del turisme, de la restauració i per tant tot aquest potencial que té Castelldefels s'ha de posar de relleu, s'ha de posar en valor i nosaltres estem convençuts que ho podem fer. En total de regidors que formaran el govern serà de 15, cosa que el converteix en el govern més ampli dels darrers anys de la ciutat. Reyes va assegurar que treballaran per tots els veïns, però també va demanar implicacions tant a la resta de partits polítics com de les entitats veïnals. Voler la implicació de tots, tant dels partits polítics com de les entitats, com de tota la societat, hem de construir Castelldefels des del veïnat fins a arribar a qualsevol racó de Castelldefels i, per tant, jo crec que tenim una gran oportunitat, que és una oportunitat especialment pels veïns de Castelldefels i nosaltres volem afrontar-lo amb molta il·lusió, amb molta empenta, amb moltes ganes. Aquest dissabte a les 12 hores hi haurà el ple de constitució de l'Ajuntament de Castelldefels, on Manu Reyes tornarà a agafar les rengues de la ciutat 8 anys després. Manu Reyes, que serà l'alcalde de Castelldefels, l'única alcaldia que tindrà el Partit Popular aquí a la comarca del Baix Llobregat, i és que no és l'habitual que un alcalde del Partit Popular aconsegueixi guanyar les eleccions i més amb la solvència que ho ha fet Manu Reyes a Castelldefels. Sí, perquè recordem que ell també va ser fa anys, sembla que 2 mandats enrere, va ser també l'alcalde, va estar aquest període següent a l'oposició i jo crec que és una manera de fer política. Jo crec que s'ha de saber estar quan governes, s'ha de saber estar quan fas oposició. I a més, ell representa aquest Partit Popular més modern, més adaptat a la mentalitat catalana. I bé, doncs, desitjar-li doncs, que tingui 4 anys engrescadors, sobretot perquè Castelldefels, encara que fem la broma, però és el poble del Messi, o sigui que alguna cosa s'ha de cuidar. Abans de veure de que comencin els plens, que comencen a les 12 del matí, tots els 4 plens que estarem seguint en directe, voldria contar una mica algun dels municipis importants d'aquí a la comarca i que va tenir un resultat sorpresiu, com per exemple Sant Andreu de la Barca. Sant Andreu de la Barca, que en vam parlar, que ho vam comentar, i és que per primera vegada no hi haurà un alcalde que serà socialista, perquè Marc Gibert, Fem Sant Andreu, Esquerra Republicana, va aconseguir una victòria amplíssima i avui serà investit com a nou alcalde de Sant Andreu. Sí, a més, el més sorpresiu és que per la idiosincràsia també que ha tingut Sant Andreu de la Barca i té, doncs, que ja més era un feu d'honor del Partit Socialista durant molts anys, jo crec que sempre han estat governant, doncs, bé, ha tingut un resultat aclaparador. I realment sorprenent, no perquè no s'ho mereixi, no ni molt menys, sinó perquè simplement doncs, a vegades, no, quan estem parlant de segons quin tipus de territori, doncs, hi ha com un assentament, no? Vull dir, estem parlant, per exemple, Cornellà, Esplugues, Sant Feliu, bueno, Sant Just, etc. No? Però a Sant Andreu de la Barca ha estat la gran sorpresa i bé, cal veure també com anirien aquests 4 anys perquè al davant també té una oposició variopinta, vull dir que amb això es trobarà el nou alcalde. El dic actualment, Marc Giribert, que sí que s'ha investit sent segur alcalde, no té cap pacte amb cap formació, per tant, de moment serà alcalde en minoria i haurà de teixir aquests acords que a vegades són necessaris per tal d'aconseguir tirar propostes, per tal d'aconseguir aprovar els pressupostos. Feina complicada la que li espera a Marc Giribert a Sant Andreu, però bé, després de la victòria incontestable que va tenir, la veritat és que és una mica el que li toca a Marc Giribert. No, i a més és que és la manera que avui en dia amb molts organismes públics
ajuntaments, autonomies, etc., cada vegada requereixen més pactes i jo crec que la cultura del pacte té que arrelar, no perquè sí, pactar perquè sí per poder, sinó realment per tirar endavant els ciutats i pobles del país, perquè jo crec que la ciutadania és el que espera, que hi hagi ajuntaments que siguin realment efectius. Doncs abans de tirar un petit reportatge que hem fet sobre alguns municipis i la cultura del pacte que ara comentaves, voldria parlar d'un altre municipi que també hem seguit, que és Sant Just d'Esvern, perquè aquí sí que Joan Besaganyes, després d'agafar el relleu a un històric alcalde de Sant Just, el senyor Perpinyà, va guanyar les eleccions, les va guanyar amb solvència, i ell sí que ha aconseguit un pacte amb els comuns que li doni aquesta estabilitat, aquesta majoria absoluta. Sí, i a més és que Sant Just sempre ha tingut molta tradició de pactar amb socialistes, amb Comú, ens en diuen Comú Podem, també amb Esquerra Republicana, vull dir, és un poble que està molt acostumat a portar aquest pacte. En aquests moments, doncs, és amb Comú Podem en qui pacten, però vull dir que sempre ha tingut molt la mà oberta a funcionar de forma col·lectiva, tot i que sempre ha encapçalat el Partit Socialista, doncs, a aquestes, diguem, aquests mandats municipals. Doncs la millor de les sorts, evidentment, a Joan Besaganyes. Anem a veure ara aquesta cultura del pacte que comentava la Magda en alguns municipis de la comarca, com han set, com seran avui aquestes alcaldies que s'agafaran i com han set durant aquesta setmana aquestes negociacions i aquests pactes. Les fins ara alcaldesses de Castelldefels i Sant Andreu de la Barca i caps de llista del Partit Socialista per les darreres eleccions municipals, Maria Miranda i Anna Alba, han fet un pas al costat i no formaran part del consistori aquesta pròxima legislatura. Totes dues han fet oficial la seva renúncia a l'acta de regidora pel mandat 2023-2027, després dels resultats obtinguts el passat 28 de maig, on ambdues van perdre vots respecte a les eleccions anteriors. En el cas de Castelldefels, el grup socialista ha passat de 6 regidors a 4, havent perdut concretament 1.610 vots. Maria Miranda, que ha estat alcaldessa els darrers 6 anys, es va acomiadar del consistori en el darrer ple celebrat aquest passat dimecres, on va explicar que, tot i que va renunciar a l'acte aquest dimarts, l'endemà de les eleccions ja va comunicar al seu partit la seva voluntat de fer-se un costat. Para mí, la verdad es que las últimas semanas han sido bastante complicadas a nivel personal. Desde luego, al día siguiente de estas elecciones, comuniqué a mi partido pues mi voluntad de dar un paso al lado y de poner mi acta a disposición de mi organización. Amb la seva baixa, el nou regidor socialista serà el número 5 de la llista, Cristian Guillamón. Així doncs, a partir de dissabte, Miranda estarà desvinculada de l'Ajuntament després d'haver-hi estat treballant 21 anys. Cuando llegué a este ayuntamiento, concretamente en el 2002, que llegué como jefa de gabinete del alcalde Padilla, yo creo que jamás, jamás en la vida me podría llegar a imaginar pues todo lo que he llegado a vivir a lo largo de todo este tiempo. Y precisamente por eso, por todo lo que he vivido, pues hoy quiero dar las gracias a todas las personas que han confiado en mí. Pel que fa a Sant Andreu de la Barca, el Partit Socialista ha passat d'haver estat la primera força més votada als comicis del 2019 amb un 42,51% dels vots i aconseguint així 10 regidors, a haver perdut 4 d'aquesta desena de regidors, quedant com a segona força amb un 27,79%. Anna Alba ha explicat als micròfons de Sant Andreu Televisió els motius de la seva renúncia. Viene evidentemente por la responsabilidad, siempre diciendo que sabemos, somos conscientes de que este resultado no es un resultado solamente de esta legislatura, es un resultado que viene de muchas cosas que han ido pasando en el municipio, pero también viene dado evidentemente por la dedicación a la familia y porque yo vuelvo a mi puesto de trabajo que tenía hace 4 años, vuelvo a mi mundo, de donde salí, a disfrutar también de aquel trabajo que me he tirado 30 años, más de 30 años y del que tanto he aprendido y a aportar todos los conocimientos que me llevo aquí también a ese puesto de trabajo. En aquesta ocasió, qui passa a ocupar la cadira de regidora serà la número 7 de la llista, Irene Cabrera. És la millor de les sorts tant a Anna Alba com a Maria Miranda. No sé si és una mica el que comentaven, responsabilitat, després del resultat que han tret les dues formacions als seus respectius municipis, el fet de renunciar a aquestes actes de regidor, que evidentment els hi pertocaria.
Bé, jo amb això sempre faig una doble lectura. Jo entenc que a nivell personal tothom té dret a decidir en qualsevol moment si vol continuar o no en política més directa, no? Jo crec que aquestes dues dones que tenen tanta experiència dintre del món municipal continuaran vinculades a la política, però des d'un altre vessant, no? Això s'entén, però vull dir que a vegades també elles han fet també molta feina quan estaven a l'oposició o no estan a l'oposició, no? Per tant, doncs renunciar sempre, evidentment, si és una decisió política, però jo no crec que perdre unes eleccions hagi de suposar precisament a l'haver de dimitir. No sé, jo crec que a vegades els partits polítics són una mica exigents amb persones que estan donant la cara durant molts anys. Però bé, la feina que han fet doncs, allà queda i per tant he de dir que com a dones en política doncs, han tingut una versabilitat molt important i per tant doncs, encara ens poden donar algunes sorpreses al llarg dels propers anys. Abans de que comencin els plens, que comencen d'aquí 3 minuts, aquests plens d'investidura a les 12, volia repassar una mica algun dels altres municipis que vam comentar en la nit electoral. Per exemple, volia anar a Cervelló, perquè a Cervelló tornarà a ser investit a José Ignacio Aparicio, però almenys fins ahir a la nit encara no hi havia tancat cap pacte, per el que semblava de moment serà un govern en minoria. El senyor Aparicio, que va guanyar les eleccions amb 6 regidors, Esquerra va treure 5, sempre per Cervelló, Partit Municipalista, va treure 1, i Vox va entrar també a l'Ajuntament de Cervelló amb 1. Sembla curiós perquè fins ara el senyor Aparicio havia governat amb el cap de llista sempre per Cervelló, però de moment no han aconseguit tancar cap tipus de pacte. Bé, clar, quan les votacions estan tan ajustades, no, suposo que tothom fa valdre el seu vot i el seu recolzament, i aquí és on, jo crec que en algun tipus de pacte, i si no, com a majoria, en una segona volta, doncs serà la llista més votada, per tant, serà l'alcalde guanyador, no? Però sí que és cert que a vegades, en segons quins municipis, costa de fer, no? I a vegades un poble tan petit com és Cervelló i gran en molts aspectes, doncs poden donar aquest tipus de sorpreses. Hem d'esperar a veure què passa tant avui com també en una hipotètica segona volta. En tot cas, sembla sí que, evidentment, que el senyor Aparicio serà alcalde de Cervelló novament. Ja anem d'un que revalida revalida l'alcaldia, a un que no la podia revalidar, perquè el senyor Joan Borràs, el Papiol, va abandonar per ser delegat territorial del govern català, i és que el seu partit no li va anar gens bé a les eleccions, ho vam comentar el mateix 28 de maig, Junts per Catalunya, amb el seu partit, amb la seva versió municipal, Fem el Papiol, va guanyar les eleccions, i aquí sembla que sí que hi hauria un pacte, una reedició del pacte entre Fem el Papiol, és a dir, la versió de Junts, amb Esquerra Republicana, per la qual cosa Jordi Bou seria investit nou alcalde del Papiol. Sí, hi ha un fenomen, i és que les eleccions municipals són molt personalistes. Aleshores, la població, quan està acostumat o coneix amb una persona més properament, quan hi ha canvis d'aquesta mena, a vegades se senten realment afectades les candidatures. Bé, són situacions que, evidentment, doncs, ens hem d'acostumar, perquè el que sí que és bo és que no es perpetuïn molts anys en les alcaldies ni en les regidories, però sí que potser ha penalitzat una mica això, no? Un canvi de la cara visible d'aquesta candidatura, i amb el senyor Borràs doncs, desitjar-li el millor en política, perquè a més és un home de consens, és un home que no genera conflicte, i per tant doncs, espero que en aquesta nova etapa doncs, ell em gaudeixi des d'un altre vessant en la política del país. Doncs mira, ja que són ara mateix les 12 en punt, el que farem serà anar a mirar si en algun dels punts que tindrem els nostres companys treballant avui ja ha iniciat aquest ple d'investidura. Anirem, per exemple, a Molins de Rei, a Aina García, com està la situació aquí? Ja ha començat ja aquest ple d'investidura de Xavi Paz? Doncs justament ara començarà aquest ple d'investidura de Xavi Paz. Recordem que és un pacte entre el Partit Socialista amb 9 regidors i en Comú Podem de Lucas Ferro amb 2 regidors. El que més destaca... Bé, doncs com heu pogut escoltar ara començarà el ple. I bé, el que esmentàvem, que en aquest cas el que destaca és que Xavi Paz reedita aquesta alcaldia, però no amb el seu soci de govern, que ha estat normalment el Ramon Sánchez d'Ara Molins. I ara escoltarem com comença aquest ple d'investidura.
Va, tornem-hi, a la tercera. Bon dia i benvinguts a aquesta nova Constitució de l'Ajuntament de Molins de Rei. Dono la paraula a la secretària de l'ens local que presentarà una mica les pautes a seguir i el reglament a seguir. Doncs, evidentment, seguirem molt atents de què passa a Molins de Rei i també a les reaccions que provoqui aquest ple, perquè, sens dubte, serà molt interessant escoltar, després del ple, després que Xavi Paz torni a ser elegit alcalde, què diu Ramon Sánchez al respecte d'aquest pacte que hi ha hagut entre Partit Socialista i En Comú Podem. És curiós, cadascú té que jugar el seu paper i en l'oposició està realment el paper que tindrà el senyor Sánchez. Però jo sempre he vist una molt bona entesa en Molins de Rei, en aquestes dues formacions, potser també perquè ho han marcat molt les persones. Però bé, serà curiós de saber-ho. Serà curiós de saber-ho i tindrem la nostra companya l'Aina al peu del canó perquè ens expliqui una mica com està. I una altra que també teniu al peu del canó és el company Pau Pasqual, que en aquest cas l'hem situat a la capital, a Sant Feliu de Llobregat. Pau, ha començat ja aquest ple d'investidura de Lourdes Borrell? Bones, Pep. Doncs des d'aquí, des del final de la sala Ibèria, com podeu veure, ple de gom a gom, tot just ha començat ara fa un minut el secretari. Està explicant aquest procediment d'aquest ple que investirà a Lourdes Borrell després de guanyar les eleccions. Com ja he dit abans, una sala Ibèria plena de gom a gom, les cadires no donen abast i pràcticament podríem dir que hi ha aquí més de 400 persones per veure com Lourdes Borrell, gràcies a aquest pacte amb tots per Sant Feliu i amb veïns per Sant Feliu, recordem 8 regidors socialistes, 2 de Junts i un de la iniciativa municipalista, investiran avui a Lourdes Borrell com a socialista. Seguirem informant quan avanci. De moment el secretari donant instruccions de com serà el ple. La Junta Electoral de Zona i el document nacional d'identitat, en aquest sentit s'ha comprovat prèviament. 3, el jurament o promesa del càrrec mitjançant la fórmula legalment prevista d'acatament a la Constitució. I el 4, l'elecció de l'alcalde o alcaldessa d'aquest municipi. En aquest acte es troba a disposició de tots els regidors i regidores electes la següent documentació que hem enviat per correu electrònic i que consta en cas electrònicament. Sant Feliu, que també està explicant el secretari què està succeint. Sant Feliu de Llobregat, no hi ha el pacte clàssic que tots, quan mirem els resultats, podem observar, en aquest cas PSC Comuns. A Sant Feliu de Llobregat hagués donat majoria absoluta, però Lourdes Borrell ha preferit tirar cap a un altre costat, que fins i tot des de l'oposició l'acusaven com girar cap a la dreta. En comptes de mirar el seu soci clàssic, que podem veure mateix en el govern d'Espanya, ha decidit pactar amb tots amb Sant Feliu. Però és que en Sant Feliu aquestes dues formacions mai han estat molt amiguetes, no? I aleshores hi ha hagut realment picabaralles importants al llarg del temps. Vull dir, si mirem com ha anat evolucionant en els darrers mandats el tema PSC en Comú Podem, doncs veiem que es van reproduint, però precisament Sant Feliu ja apuntava que no, ja apuntava que no. Ja apuntava que no passaria. Tindrem la vista molt fixada, com hem comentat abans, a Castelldefels, per veure aquest fet que Manu Reyes agafi novament la vara. Tenim allà la nostra companya, la Laia Campos. Laia, no sé si ha començat ja aquest ple d'investidura de Manu Reyes i no sé si tens tanta gent, tu, com la que tenia en Pau a Sant Feliu. Doncs, segons l'article 195 de la llei... Hola de nou, Pep. Doncs sí, tot just acaba de començar aquest ple d'investidura. Quan ha començat aquest ple aquí on som nosaltres, que és a la pantalla gegant davant de l'Ajuntament, la gent s'ha aixecat a aplaudir. Ara mateix s'acaba de constituir la mesa d'edat integrada per les persones de més i menys edat, que en aquest cas són Jesús Romo i Javier Martín, que estan llegint ara mateix l'article que dona inici a aquest ple. I sí, aquí, almenys a baix, està ple de gent. Ara ens ensenyo un segon la Paula. Fixeu-vos a aquesta zona de davant de l'Ajuntament, com veiem gent de totes les edats veient com s'ha iniciat aquest ple. Ens seguim aquí escoltant a veure què passa i us seguim informant al llarg d'aquest matí. O sigui, de la corporació. La mesa comprova les credencials presentades o acreditacions de la personalitat dels electes, d'acord amb les certificacions que hagi tramès la Junta Electoral de la Zona a l'Ajuntament.
Realitzada l'operació anterior, la mesa declarada constituïda la corporació si concorre la majoria absoluta dels regidors i regidores electes. En cas contrari, se celebrarà la sessió dos dies... Doncs també seguirem molt atents, evidentment, del que passa a Castelldefels. Déu-n'hi-do, la gent que hi havia a Castelldefels, que ens ha ensenyat la nostra companya, la Laia Campos. No, i és, a mi, sincerament, m'alegra moltíssim doncs, que la gent tingui interès en un acte com aquest, perquè les eleccions municipals són les que més, diguem, vinculen a la ciutadania i, per tant, doncs, no deixa de ser que és un acte que, encara que sigui formal i doncs, ha de seguir els seus rites i amb aquesta mesa d'edat del regidor o regidora més gran amb el més jove, doncs té una certa, diguem, atracció no, pel públic. Però estic molt contenta, la veritat és que a Castelldefels la veritat és que estan a la fresca, vull dir, és un lloc que dona per poder estar... La temperatura s'agraeix. Ara s'acompanya. Sí. Doncs per acabar aquesta primera ronda de com han començat els diferents plens d'investidura, acabarem a Esplugues de Llobregat, que tenim la nostra companya Clàudia Brunzó. Clàudia, imagino que aquí també ja ha iniciat aquest ple d'investidura de Pilar Díaz. Doncs sí, Pep, fa uns minuts que ha començat el ple d'investidura d'aquí de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat, que com bé has comentat s'investirà a l'alcaldessa Pilar Díaz. Ara mateix el que estan fent és que s'han repartit segons la mesa d'edats. Podem sentir aplaudiments perquè cada un dels càrrecs electes ha jurat a la Constitució que formarà part no, d'aquest nou... mandat 2023-2027. El que es farà ara, seguidament, és la votació de cada un d'ells per escollir la nova alcaldessa, que en aquest cas no hi ha gaire sorpresa, serà la Pilar Díaz, i després, seguidament, podrem tornar a connectar per veure com l'alcaldessa fa el seu discurs. Pilar Díaz, que serà investida novament, evidentment, sense cap tipus de sorpresa. Gràcies, companya Clàudia Brunzó. Pilar Díaz porta des del 2006 sent alcaldessa d'Esplugues. És la tercera alcaldessa, si no m'equivoco, de la comarca del Baix Llobregat, només superada per Antoni Balmont i per Carles Ruiz, més antiga de la comarca, i això a més que és una dona, que en la política sempre acaba sent més complicat. Sí, a més va ser la primera dona alcaldessa en aquesta població d'Esplugues de Llobregat, i a més doncs, després d'uns quants mandats doncs, ha aconseguit una majoria absoluta, que tot i que en aquestes eleccions s'ha parlat d'una abstenció, d'una baixa participació, i que això fomenta també doncs, a vegades que es produeixin aquestes majories absolutes, el que està clar és que aquestes eleccions ha estat la guanyadora absoluta i, per tant, doncs, revalidarà i sense cap necessitat de fer cap tipus de pacte amb el resta de forces. Però això també és important a dir, i és que el resta de forces han de fer la seva feina, com no solament a Esplugues, sinó a tot arreu, i, per tant, estar a l'oposició també és un paper important, i això ho han de saber combinar tant el govern com l'oposició, i d'aquí al llarg de tot aquest mandat jo crec que sortiran pactes per qüestions puntuals, perquè jo crec que la ciutadania això sempre s'ho mereix. Doncs mentre esperem que els nostres companys ens vagin donant pas, ens vagin comunicant què és el que està succeint en els quatre plens diferents, farem una mica més de repassada de municipis de la comarca, de pactes que hi ha hagut. Hem vist a la comarca que ha tornat una mica la sociovergència famosa, la sociovergència coneguda, en diferents municipis. Per exemple, podem anar al municipi de Gavà, que on Raquel Sánchez, actual ministra de Transport, tenia majoria absoluta. Gemma Badia la va perdre, aquesta majoria absoluta, es va quedar només a un, i allà sí que ha tornat a pactar amb Junts per Catalunya i tenia l'opció de pactar amb els comuns, però Gemma Badia, en aquest cas, ha preferit el pacte amb Junts per Catalunya. No sé si la sociovergència està com tornant una miqueta, perquè veurem què passa en diferents llocs de Catalunya, però aquí sí que al Baix Llobregat hi ha hagut alguns municipis, com en aquest cas Gavà, que serien dels més importants, on ha tornat aquest pacte, o també Sant Feliu, que ens ho comentava abans en Pau. Clar, és que el pacte és una oportunitat per una de les dues parts. I aleshores, doncs, quan tens aquesta situació d'una pèrdua de vots, però saps que portant una col·laboració amb una altra formació que probablement no té res a veure, però socialment potser estan molt més properes del que molta gent es pensa. El Partit Socialista, evidentment, sempre ja fa molts anys ha fet un pas cap al centre, i la sociovergència doncs, és un més transversal i poden coincidir en moltes qüestions que no són qüestions bàsiques de país, no? Com és el tema de la independència o la no independència, evidentment, el constitucionalisme. Però bueno, aquestes coses solen passar. L'interès és el que es posa per endavant. Però sobretot aquests pactes el que han de
han de reflectir realment és quina és la composició de la voluntat popular, que això és el que interessa. Comentàvem el cas de Gavà, Gemma Badia serà avui novament l'alcaldessa. També, per exemple, el cas de Begues, Mercè Esteve va guanyar les eleccions amb 5 regidors, tot i perdre en 2. Ha pactat també amb el Partit Socialista. També hi havia l'opció dels comuns a Begues, però en aquest cas us comentaves ara que no estan tan lluny. Voldria també repassar alguns altres municipis. Per exemple, si agafem el que seria el conegut cinturó vermell, Antoni Balmont, Cornellà, Belén García, Sant Joan Despí, 2 majories absolutes totals i 2 alcaldes que, evidentment, continuaran sent alcaldes en el dia d'avui. Sí, sí, en el cas de Sant Joan Despí, la Belén García, a la que personalment he conegut, perquè jo, clar, soc veïna de Sant Joan Despí, va substituir un tòtem de la política de la comarca, com era el senyor Poveda. I, per tant, tot i que ella porta molts anys a l'Ajuntament i coneix molt el municipi, doncs aquest canvi no l'ha perjudicat, al contrari. Jo crec que ha tret un molt bon resultat i, per tant, doncs, li permetrà una governança còmoda, sobretot amb una població en què hi ha molta cosa ja feta i, per tant, doncs és ja, diguem, fer la millora del que pot ser Sant Joan Despí. Fins i tot, comentaves la dificultat de substituir a l'Antoni Poveda, que se'n va anar a ser portaveu socialista al Senat, i no només la van tomar, sinó que fins i tot va millorar els resultats, perquè el Partit Socialista a Sant Joan Despí va passar de 11 regidors a 13 regidors. Sí, sí. Home, jo crec que la senyora Belén García té que estar superorgullosa d'haver aconseguit això, no només ella, sinó també tots els seus companys i afiliats i simpatitzants, no? Però sí que, bé, és un dels exemples que a vegades un canvi en mig mandat, doncs, en uns casos pot perjudicar i en altres, doncs, doncs mira, ha estat així i, per tant, doncs, sí que Sant Joan Despí és molt feudo socialista, tot i que quan van començar les eleccions va ser el primer, junt amb Sant Feliu, el PSUC va ser qui va guanyar les primeres eleccions democràtiques municipals en aquest país. Ara veiem també en pantalla a partir de com es van desenvolupant els 4 plens que tenim els nostres companys i companyes, tant periodistes com càmeres, juren el càrrec a la Constitució. A mesura que tinguem novetats, evidentment, seguirem anant cap aquí. De mentre, seguim repassant què va passar també i què passarà avui en alguns municipis de la comarca. Hi va haver una victòria absolutament total. Potser va ser la victòria amb més diferència, que va ser a Martorell, on Xavier Fonollosa va treure 16 dels 21 regidors i que, evidentment, no hi ha cap tipus de volta de fulla. Avui Xavier Fonollosa tornarà a ser alcalde de Junts per Martorell. Treure 16 de 21 regidors és una victòria total i absoluta i demostra una confiança realment molt gran cap a un alcalde que porta molts anys governant a Martorell. Sí, sí, jo crec que aquest serà el tercer mandat, si no vaig errada. I, a més, en Xavier Fonollosa tampoc era molt conegut perquè va haver-hi un alcalde mític, que era el senyor Esteve, i quan el va rellevar, doncs bé, va picar molta pedra. Ha estat un alcalde que també s'ha implicat moltíssim amb les entitats de Martorell, de tot signe, perquè a Martorell també hi ha una població variopinta, és un dels, diguem, feudos on la migració i sobretot empreses com la SEAT, doncs ha fet que vull dir que vingués molta gent de fora, i recuperar aquest esperit de poble català, etcètera, i d'integració, doncs jo crec que vull dir que se l'ha treballat molt bé, sí, i que hi hagi hagut aquest resultat, que és difícil d'obtenir, doncs, bueno, l'honora moltíssim i amb ell i el seu equip, clar. Al final, quan treus 16 regidors dels 21 possibles, la majoria absoluta en aquest cas seria 11, com en municipis com Esplugues, per exemple. Clar, Esplugues, per exemple, parlem molt de Pilar Díaz, que ha tret 11, la majoria absoluta és justa. Xavier Fonollosa és que no és que l'hagi superat, és que ha tret 16 regidors dels 21 que hi ha. És que és una victòria realment total. Bueno, jo crec que són maneres de treballar i, per tant, doncs, la població això ho premia i ho recolza. Evidentment, doncs, com jo sempre dic, l'oposició també té que fer la seva feina, no oposició per oposició, sinó ha de ser l'oposició constructiva, que tothom això ho necessita. I encara que Martorell, doncs, hagi hagut aquest magnífic resultat pel Partit Social, pel senyor Fonollosa i el seu equip, doncs, home, vull dir, allà hi ha tota una representació que també s'ha de tenir en compte. I si parlem del cinturó vermell, hi ha una illa que sempre estava allà al mig, que és com el feu, la fortalesa dels comuns, que seria el Prat de Llobregat,
on el senyor Mijole va guanyar les eleccions i en aquest cas sí que no hi ha hagut cap altre tipus de volta de full. Hi ha hagut pacte en Comú Podem, Partit Socialista, per tant, avui el senyor Mijole tornarà a agafar novament la vara i tornarà a ser alcalde del Prat. Sí, bé, bueno, el Prat ha sigut un jo crec que un regne del que ha estat, bueno, ara se'n diu en Comú Podem, però llavors era Iniciativa i abans era el PSUC, no? I el senyor alcalde, ara no recordo el Tejedor, doncs bé, va aconseguir convertir el Prat, doncs, evidentment, en el focus d'una de les empreses més grans que hi havia, que com era l'aeroport de Barcelona, i això els hi ha donat una potència com a població i com a administració pública que ja la voldrien inclús a Barcelona. I bé, segueixen en aquesta línia i, per tant, doncs, el Prat és un lloc que encara té molta feina a fer, té un conjunt de barris importants i ja està. Mira, tenim aquí... Anem a connectar directament amb els tios. Pilar Díaz, comentat... Senyora Pilar Díaz, la Pilar Díaz, jureu i permeteu, per la vostra consciència i honor, perquè ja tinc dir, ja ha agafat la vara, de fet s'estan sentint els aplaudiments d'aquesta sessió en lloc, no? A la fi de l'acte. Comentar, però, important, que ara mateix també està, i durant tot l'acte, hi ha hagut una manifestació dels treballadors i treballadores de l'Ajuntament. No sabem encara de què s'estan queixant ben bé, no tenim imatges, però bé, en breus ho podrem comentar. S'ha de reconèixer que Pilar Díaz se'n pot dir moltes coses, però que és autèntica. Segurament és el més real que podríem dir d'ella. Sí, sí. Pilar Díaz, que agafava novament la vara, seguirem atents a Esplugues de Llobregat perquè la nostra companya, la Clàudia Brunzó, la pugui agafar en algun moment i digui les sensacions que té l'alcaldessa d'Esplugues després de revalidar aquest càrrec. Parlàvem del cas del Prat de Llobregat i és curiós perquè estaran juntes dues forces, que una està totalment contrària a l'ampliació d'aquest aeroport i l'altra està totalment a favor a l'ampliació de l'aeroport, els Comuns i PSC, que no sé si al final el terme municipalista sí que és una miqueta diferent, ho comentaves tu, Magda, abans, però això poder, no sé si els farà que els xoqui, em sembla, perquè sentim a Pilar. La seva acta, i segur que estan emocionats els que ho fan per primera vegada, les que ja no és la primera ni la segona vegada, i sentim el mateix honor i la mateixa il·lusió i segurament també la mateixa emoció. Moltíssimes gràcies, com deia, per acompanyar-nos en un dia tan important i en aquest moment crec que és l'instant oportú per poder primer passar la paraula, en aquest cas seria, doncs, si els sembla, els caps de llista de cadascuna de les candidatures que han obtingut representació en aquest Ajuntament. I, finalment, a mi sí que m'agradarà poder adreçar unes paraules, acabar també d'escollir de nou alcaldessa d'aquesta ciutat d'Esplugues de Llobregat. Per tant, felicitacions a tots i a totes. I en aquest cas comencem amb el grup de menor representació, que és el grup, la candidatura de Vox, el senyor Lafuente, que té la paraula. Ara com parlen tots els portaveus. I el partit de Vox per primera vegada parlarà... Alcaldessa, en primer lloc,
Vull felicitar el resultat obtingut. També vull felicitar a la resta de companys d'aquest consistori de les organitzacions. Però primer de tot, les meves paraules em volien recordar-me d'un regidor que segurament assentava en una cadira d'aquestes, que es deia Manuel Florentín Pérez, que va morir assassinat per el grup revolucionari antifascista 1 d'octubre. La tierra de Vox en este ayuntamiento comienza con las más nobles de las intenciones. El servir a los vecinos y no a servirnos a nosotros mismos. El servicio constante, comprometido y tenaz va a ser la piedra angular... Gràcies, Pilar, ja deixo de veure donar pas al portaveu de Vox, però és una situació que s'han d'acostumar als ajuntaments, perquè Vox ha entrat en la majoria. En la majoria, sí, sí, i a més, doncs clar, em sorprèn també la seva intervenció en català, del qual s'agraeix, i bé, és una nova visió que tindrem dintre dels ajuntaments i entre els regidors. Cal veure quina és l'evolució que hi ha hagut i que hi haurà en aquesta relació del resta de partits amb Vox. Seguirem atents també com continua aquesta investidura de Pilar Díaz, de qui hem tingut a... en què hem tingut en pantalla. No sé si quan portes ja tants anys sent novament alcaldessa, després la nostra companya, la Clàudia Bronzó, li preguntarà les sensacions. Et torna a fer la mateixa il·lusió com quan ho va ser la primera vegada? Perquè, clar, des de l'any 2006 són molts anys havent estat al capdavant de la ciutat d'Esplugues. Home, jo recordo quan l'alcalde Palacín li va traspassar la vara, no? Ella era una noia jove, noia molt jove, no era gaire coneguda a nivell polític en la comarca, suposo que dintre del seu partit sí, perquè a més va començar des de molt joveneta a les Joventuts Socialistes. Tenia un repte per endavant important i era substituir a un alcalde molt carismàtic. Després ella també ha anat a... tenint altres situacions, i aquest darrer mandat, jo crec que amb ella i tots els alcaldes i alcaldesses que s'han trobat, han sigut un repte, ha sigut un mandat molt dur. Recordem que va haver-hi el temps de pandèmia, que aquest temps de pandèmia es va convertir no en un any, sinó en dos i quasi tres, i per tant els hi ha marcat moltíssim això. El fet d'haver poder sortir d'aquesta situació, jo crec que no només la senyora alcaldessa, sinó el resta de regidors ho encaren amb una il·lusió, jo crec que diferent, com reforçats, no? I això no només pel que fa al govern, sinó també a l'oposició. Tenim cares noves, però tenim cares que ja també te'ls coneixem de temps. I per tant, jo crec que aquests nous ajuntaments tenen com si als pulmons els hi capigués més aire, no? Mira, anem a escoltar justament una d'aquestes cares noves, al ple d'Esplugues, el senyor Ivan Labanda, de Junts per Catalunya, que aconsegueix tornar a tenir representació al ple municipal d'Esplugues. Ivan Salvador, que està començant el seu discurs. Primer de tot, a totes les persones que han treballat durant la nostra campanya, que amb l'experiència i la trajectòria ens han avalat i han posat al servei del projecte de Junts, diguéssim, la seva experiència i tal. Des d'aquí m'agradaria tenir un record molt especial per les persones immediatament a mi que anaven dins la llista, el Javi i la Sara, que avui ens acompanyen i que han fet una feina excel·lent. Gràcies per estar vosaltres i tota la llista. Vull felicitar el PSC, que ha tingut un gran resultat, ha tingut majoria absoluta, i des de Junts vull expressar que des de Junts intentarem intentar sumar el màxim de les coses que puguem i pel bé de la ciutat. Sí que m'agradaria fer una petita reflexió amb tots vosaltres, que és que ens hem trobat una participació electoral de prop del 50%. Crec que la política, d'alguna manera, alguns ciutadans l'estan sentint molt lluny i crec que ens hem de comprometre a tots a intentar apropar-nos més a la ciutadania i implicar-nos més amb la feina que hem de fer. Ell que és informàtic, però diré que ve del món del comerç. Ell ha estat president de la Unió de Botiguers d'Esplugues i la seva candidatura s'ha nodrit bastant dintre d'aquest món del comerç. Per tant, és el, diguem, la visió del ciutadà que està a peu de carrer i que està cada dia pujant la persiana per treballar. I, per tant, jo crec que això
ha de ser una feina que s'ha de deixar, perquè a vegades es parla molt de política en molts aspectes, però amb el concret de la xarxa, el que és més bàsic d'una població, a vegades hem de començar per això. El senyor Salvador, que van tomar un repte que no era gens fàcil, que és tornar a aconseguir representació que havia perdut en les anteriors eleccions, l'ha aconseguit i a més el va aconseguir. A vegades aquell 5% que sempre es necessita per entrar en alguns ajuntaments, el senyor Salvador va aconseguir de manera sobrada, aconseguint quasi bé dos regidors. De manera que el resultat de Junts per Catalunya aquí a Esplugues, tot i tenir només un regidor, si es mira en perspectiva, es pot considerar com a molt bo, fins i tot. Clar, és que la marca Junts... Mira... Magda, farem un segon, perquè ens comenten que a Sant Feliu de Llobregat la cosa també està avançant i tenim allà el nostre company Pau Pasqual a punt per veure com està la situació, Pau, aquí a la capital de la comarca. Doncs ara mateix aquí a la sala Ibèria estan votant els diferents regidors el que serà la futura alcaldessa. Només tres candidatures han presentat ara aquí al ple, el PP, Vox i Lourdes Borrell, que serà la que sortirà elegida gràcies a aquest tripartit. Ja està l'Ajuntament constituït, els diferents regidors, doncs alguns s'han promès per imperatiu legal, altres han jurat el seu càrrec, la Constitució i la lleialtat a la corona. I ara mateix, doncs, acabant aquestes votacions aquí al ple de Sant Feliu, que investiran a Lourdes Borrell com a alcaldessa de la ciutat per aquest mandat de 2023-2027. Seguidament, doncs, ara veurem ja com últimes votacions aquí darrere meu en aquesta sala Ibèria, que, com ja he dit, plena de gom a gom avui, per veure la investidura de la líder socialista, Lourdes Borrell. Oriol Bossa. Senyora Flàvia Reina. Gràcies, Javi. Senyor Aitor Rivera. Tots aquests sobres que són enormes, són enormes. No sé si per situació o Constitució, però l'Ajuntament d'Esplugues hem vist que ha anat molt ràpid. Pilar Díaz ja ha agafat la vara, fins i tot, i en canvi Sant Feliu, i veiem també els altres, Molins de Rei i Castelldefels, encara estan amb aquestes votacions. Ho estan fent més cerimoniós, jo crec. Mira, la senyora Lourdes Borrell. Lourdes Borrell, que serà la nova alcaldessa. Si no m'equivoco, amb Lourdes Borrell devien finalitzar. Per tant, en breus tindrem aquest recompte de vots i aquest anunci que Lourdes Borrell serà novament alcaldessa de Sant Feliu. És llarg, això, al final, aquesta s'ha de jurar la Constitució, s'ha de jurar la corona, s'ha de recomptar els vots, parlen tots els portaveus. És un acte que té totes aquestes coses tradicionals, pràcticament, podríem. Sí, i a més molt manuals, poc digitals. Poc digitals. És molt manuals, anem seguint també com van en els altres diferents plens. Tots estan en una posició similar. Potser Castelldefels va un punt enrere, si no m'equivoco, Molins de Rei també està allà en les votacions. I a Sant Feliu, que veiem que ja queda poc perquè finalitzi aquestes votacions i comencin a parlar els portaveus. Serà interessant, sens dubte, saber l'opinió, sobretot del que fins ara era el govern, Comuns i Esquerra, en relació amb aquest pacte que hi ha hagut, que els ha deixat a ells a la posició contrària a la que tenien fins ara. Sí, sí, bueno, Sant Feliu tindrà una nova etapa de governabilitat i caldrà veure quins seran els canvis profuns que es produiran en aquesta població, amb aquest nou paradigma, no? Doncs una de les poblacions on va avançant aquesta votació és a Castelldefels, que evidentment havíem dit que estaríem molt atents per aquesta nova agafada de vara de Manu Reyes. Laia Campos, com va la votació aquí al municipi de Castelldefels? La veritat és que va per llarg, encara no ha començat la votació. De fet, ara estan fent el discurs cada un dels portaveus dels grups municipals. Ara mateix qui està parlant és Lourdes Armengol, d'Esquerra Republicana. Acaba de parlar també Xavier Amaté, de Junts per Castelldefels. Els han donat 5 minuts a cada un d'ells per fer aquest discurs, però encara queda per parlar Candela López, Fernando Cerpas, Terriubó i Manu Reyes per començar aquesta votació. Deixa'm explicar-te una curiositat que ha passat aquí a la plaça de davant de l'Ajuntament. I és que quan els 25 regidors anaven jurant l'acte de regidor, aquí s'ha viscut gairebé com un Barça-Madrid, que segons quin regidor de quin partit estava jurant aquest acte, doncs aquí hi havia, per una banda, xiulets i per l'altra banda, molts aplaudiments. I com dèiem, doncs ara estem escoltant aquests discursos, esperant doncs que comencin ja aquestes votacions que facin que Manu Reyes torni a ser l'alcalde després de 8 anys de Castelldefels. Senyora Lourdes Armengol i Aymeric, per Esquerra Republicana de Catalunya, sisplau. Sí, bon dia a totes i a tots. Les dones i els homes d'Esquerra Republicana de Catalunya estem en política per ser útils als nostres veïns i veïnes.
Des de la proximitat, el compromís, la vocació de servei, consensuar i transformar per portar a terme propostes per fer de Castelldefels i Catalunya terra d'acollida, d'esperança, d'inclusió, de justícia social i de somnis i de somriures compartits. Al llarg d'aquests 8 anys, el govern de la... No sé gaire, que és un municipi com Castelldefels, evidentment jo no soc polític i no sé si ho seré mai, perquè no es pot dir mai. En principi diria que no, perquè m'agrada la meva feina. Però no sé què es pot dir en una situació com a Castelldefels, on hi ha hagut un resultat tan, potser dir, inesperat, i acaba governant un partit, en aquest cas, per exemple, estava parlant la portaveu d'Esquerra Republicana, un partit que està tan a les antípodes de tu, en aquest cas, que és el Partit Popular, en comparació amb Esquerra Republicana. Bé, a veure, Castelldefels té una idiosincràsia especial, vull dir, no només perquè és un poble de costa, que això ja dona un cert aire més, com més obert i tal, però sí que hi ha una realitat que moltes vegades des de fora no es coneixen els pobles. Hi ha unes realitats, hi ha uns barris, hi ha llocs en què no tot són flors i violes, no tot és la platja i els xiringuitos. Vull dir que hi ha també una situació de conflictes socials i, a més, de diferències socials que s'han d'atendre. I si ja sigui des de la dreta o ja sigui des de l'esquerra, es veuen els governs obligats a atendre tot això. Doncs el que farem ara serà un altre dels punts que teníem per veure també com avança aquesta investidura, en aquest cas de Xavi Paz a Molins de Rei. Aina García, com està anant aquesta votació? Ja està més avançat o encara estan havent aquesta posada dels sobres a les urnes? La votació justament acaba de finalitzar, han fet la votació sobre de tancat per escollir qui serà el candidat o candidata que agafarà aquesta vara aquí a Molins de Rei. En la presa de possessió, els socialistes, Esquerra, ara Molins i en l'Aire Molins han estat les candidatures que s'han presentat. En Comú Podem no ha presentat candidatura. I bé, doncs Ramon Sánchez i Marta Espona han estat els que han aprofitat aquests 5 minuts d'intervenció per fer una crítica a la presentació de candidatura de Xavi Paz, on sobretot la líder d'Esquerra Republicana, Marta Espona, ha estat la que ha demanat als altres partits que votin la seva candidatura perquè es produeixi un canvi en el municipi fent fora a Xavi Paz de l'alcaldia. I bé, ara s'està duent a terme aquest recompte de vots per veure qui serà el pròxim alcalde. I senyores de Rei, que evidentment anirem seguint de molt a prop. Aquí tenim a Joan Albert Fabrà, el segon d'Ara Molins, el segon de Ramon Sánchez. És curiós el que s'ha intentat, aquesta mena de tripartit, per intentar fer fora de Xavi Paz de l'alcaldia. Sí, bueno, a veure, jo no vull fer comparacions, no? Però vull dir, en una ciutat que tenim aquí al costat, que és Barcelona, no sé, quan sortim d'aquí ens assabentarem a veure què ha passat, però realment a vegades hi ha matrimonis una mica antinaturals, no? Una mica complicats. On sí, si no m'equivoco, que ja està bé aquest recompte, no sé si ja s'ha acabat el recompte de vots a Sant Feliu de Llobregat, Pau, ja és oficial que Lourdes Borrell torna a agafar la vara? Doncs ara mateix ho esteu veient davant meu, ovació per Lourdes Borrell, que té la vara ja d'alcaldessa, la Sala Ibèria dempeus, doncs per aquest govern socialista a tres bandes que acaba de ser concebit aquí a la Sala Ibèria gràcies a les votacions de tots. Som Sant Feliu i de veïns per Sant Feliu tripartit, i Lourdes Borrell, després de guanyar les eleccions amb 8 regidors, doncs sortirà ara mateix alcaldessa de la ciutat per els 4 anys de 2023 a 2027. El nostre company Sergi Madrueño, Lourdes Borrell, abraçant-se amb els membres del Partit Socialista, veiem a Silvestre Gilabert també. Serà interessant veure la reacció o la salutació, en aquest cas, amb Oriol Bossa i Lídia Muñoz, que en aquest cas han quedat a l'oposició. Lourdes Borrell, que agafa la vara. Ja es va quedar molt a prop el 2019, que va guanyar les eleccions, i tot i així aquest pacte d'última hora la va apartar del poder. És que ella va ser alcaldessa substituint amb el senyor Vázquez mesos.
mesos, molt pocs mesos. I a partir d'aquí, tot i guanyar les eleccions, doncs els pactes van anar en contra de la possessió d'aquest càrrec, no? I bé, en el 2023 doncs, ho ha aconseguit. Vull dir, ha picat pedra des de l'oposició i, per tant, doncs, bueno, mira, es pot veiem. Sentir força orgullosa de la feina feta. Veiem la salutació amb Oriol Bossa, veiem la salutació amb Lídia Muñoz i també amb Lorena Roldán, que és la segona, en aquest cas, d'en Comú Podem i els altres membres de... tant d'Esquerra Republicana com dels Comuns, que en aquest cas quedaran a la nostra oposició. També veiem Elisabet Ortega, que torna a l'Ajuntament amb el Partit Popular, després de quedar-se fora el 2019. I Lourdes Borrell, en aquest cas, que serà novament l'alcaldessa. Esperarem el seu discurs, a veure quin és, en aquest cas, les seves primeres sensacions. I també, evidentment, el nostre company Pau, que de seguida que pugui també la tindrem. Anem a escoltar ara Lourdes Borrell, veiem que són les primeres paraules com a alcaldessa de Sant Feliu. Gràcies. És una, ho he dit fa un moment, però per mi és un honor servir a la meva ciutat. I ho faig des d'aquesta humilitat, ho faig des de la responsabilitat i ho faig amb el compromís de governar per totes i tots. Gràcies, companyes, companys, gràcies, consistori, gràcies, secretari, interventora. Gràcies a les veïnes i veïns, entitats de la ciutat, cossos de seguretat, síndica de Greuges, gràcies per estar tots avui aquí. Gràcies. Veiem una Lourdes Borrell emocionada, fins i tot. Home, ho ha d'estar, ho ha d'estar. Després d'agafar la vara. Sí. Cada un dels grups vol motivar el seu vot. Crec que devia tenir Carla Espineta del 2019, haver guanyat les eleccions i no haver pogut aconseguir ser... perquè va ser la primera dona que va guanyar les eleccions aquí a Sant Feliu de Llobregat. Va ser la primera dona a guanyar-les. Sí, sí. I en aquest cas no va poder aconseguir-ho. I ara, si no m'equivoco, hi haurà els parlaments dels grups de l'oposició, en aquest cas comença l'Elisabet Ortega amb el Partit Popular. Felicidades, senyora alcaldessa. Realmente me alegro mucho de estar hoy aquí de nuevo. Volver a poder representar a mis vecinos en el pleno del ayuntamiento es uno de los mayores honores que puedo tener. Durante los 8 años que fui concejal, los últimos 4 que no lo he sido, y durante la campaña electoral, hay algo de lo que me siento muy orgullosa, es que la gran mayoría de personas que me conocen me consideran una persona coherente y fiable. No quiero defraudar a todos aquellos que tienen esa idea de mí y seguiré trabajando para que así sea. Durante el debate electoral se nos hizo una pregunta muy clara a todos los candidatos y era que si seríamos transparentes en nuestra política de pactos. Yo en ese momento mencioné las palabras de Julio Anguita de programa, programa y programa para llegar a acuerdos. El 28 de mayo, doncs anem veient com avança la situació tant a Sant Feliu de Llobregat, amb el Parlament del Partit Popular. Sant Feliu de Llobregat, on el Partit Popular és l'últim partit, perquè el penúltim és Vox, que va entrar allà i va entrar amb força, va entrar amb 2 regidors a Sant Feliu de Llobregat, un bon resultat per al partit. Bé, doncs, a veure, és que estem parlant de que en molts ajuntaments ha entrat, en molts, i per tant doncs, caldrà veure quina política municipalista és la que es practica al llarg d'aquests 4 anys i per tant veurem quin serà el resultat després d'aquí 4 anys una altra vegada. Anirem seguint doncs, com estan funcionant aquests plens. Sembla que el que anirà més lent de tot serà Castelldefels, poder per tota la complexitat que té la situació. Se'ls hi covarà l'arròs, eh? Jo crec que si estan preparant alguna paella, se'ls hi covarà l'arròs. Home, jo crec que ja com estan fora i estan allò... Però bueno, a vegades també hi ha consistoris en què els regidors i alcaldables doncs, són de discurs llarg. Doncs en marxarem un segon ràpid cap a la ciutat, on estava anant més de pressa tot plegat, també per la facilitat que tenia la situació. Clàudia Brunzó, com està aquí la investidura de Pilar Díaz? No sé si ja ha finalitzat o està a les acaballes. Hola, Pep. Doncs està a punt d'acabar perquè ara està fent el discurs el portaveu d'Esquerra Republicana, en Roger Martínez. De fet, en uns segons sentirem com estan aplaudint. Recordem que ara queda doncs, el discurs de l'alcaldessa, de la Pilar Díaz. Per tant, en uns minuts tornarem a connectar i ja podrem parlar amb ella. Companys,
I finalment acabo agraint a la meva família, com ha fet el company Pérez, el suport i la paciència sense, i l'amor, sense els quals tot això no seria possible. Moltes gràcies i visca Esplugues. Veure el discurs de Pilar Díaz, també ganes de saber quines són les seves primeres reaccions al micròfon de la nostra, companya Clàudia Brunzó. Veiem ara que parlarà Edu Sanz, que és el portaveu del govern. Companys regidors, regidores, exalcalde, exregidors, van votar quines persones, familiars, amics, veïns i veïnes, que ens representessin. Les meves primeres paraules com a regidor d'aquesta nova legislatura no poden ser altres que les de felicitació dirigides a la nostra alcaldessa Pilar Díaz. Moltes felicitats, Pilar. Enhorabona per haver estat escollida de nou alcaldessa d'aquesta meravellosa ciutat que és Esplugues. Per a qualsevol esplugui o espluguina és un orgull ostentar aquest càrrec. I també per a nosaltres, els i les socialistes d'Esplugues, natural de Pilar Díaz. Edu Sanz, recordem que és el segon a la llista. I no sé, és difícil dir a Pilar Díaz si farà la típica que a vegades es fa en alguns municipis, que va fer, per exemple, el senyor Poveda, de plegar mig mandat, posar a Belén García al capdavant. No sé si Pilar Díaz farà el mateix, perquè és molt difícil pronosticar si Pilar Díaz pot seguir fins al 2027 o no. Bé, ara el que està clar és que d'aquests 4 anys que venen tampoc és una alcaldessa molt gran. Vull dir que això va passar, això ho va començar a practicar el Partit Socialista fa ja, doncs això, 3-4 mandats, en què començaven doncs, amb alcaldes doncs, de ja una certa edat i buscaven el relleu jove. Aquí jo, amb tot el carinyo, però diria que envelliran igual, eh? O sigui que no sé si ens tenen la mateixa edat, por ahí, però, bueno, a veure, jo crec que han fet un tàndem interessant, tant el senyor Sanz com la senyora Pilar. I un tàndem potent, tindrem ganes d'escoltar Pilar Díaz al micròfon de la nostra companya, la Clàudia Brunzó, i saber aquesta primera reacció després de tornar a seure en aquesta cadira que porta seguint des de l'any 2006, quan va substituir a Lorenzo Palacín, un Palacín, per cert, que evidentment, en Pau Descansi, que ens va deixar ja l'any passat. Escoltarem una mica més a Edu Sanz, a veure què et diu directament d'aquesta nova investidura de Pilar Díaz. També doncs, tots els nous regidors i regidores, o els que repeteixen, els meus companys i companyes i a la resta de forces polítiques, la meva felicitació per aquesta responsabilitat adquirida en el dia d'avui. I com no pot ser d'altra manera, pel PSC, avui és un dia important i significatiu. Ho és perquè el passat 28 de maig la ciutadania d'Esplugues ens va tornar a donar la confiança. Ens la va donar més de forma àmplia i reafirmant la gestió que hem portat a terme en els darrers anys. El nostre projecte és clar i sense fissures. Volem fer d'Esplugues una ciutat on tothom tingui les mateixes oportunitats, on ningú es quedi enrere i pugui assolir un major benestar. En aquest mandat, a més, tenim un repte molt important com és la transició ecològica i la lluita contra el canvi climàtic. Lluita que comença, com fa temps que es ve dient i es va posant de relleu, des del món local. Els progressistes seguirem també mantenint els nostres objectius prioritaris. La justícia social, la llibertat i la igualtat són intrínsecs al nostre model de societat i aquests guiaran la nostra acció. Edu Sanz, que continua fent el seu discurs, està a punt d'acabar ja pràcticament aquest ple d'investidura a Esplugues de Llobregat. De seguida que la nostra companya Clàudia Brunzó ens doni pas, li donarem pas perquè pugui parlar amb Pilar Díaz. Mentre van avançant les votacions, tenim a Molins de Rei, que també ja va avançant, on Xavi Paz està a punt de fer el seu discurs. De fet, anem a escoltar un segon a Xavi Paz després de tornar a ser investit alcalde. Tenia en compte la paraula de tots els i les representacions. És a dir, tenia en compte la veu de tots. De menor a major ordre i de menor a major nombre de regidors de cada un dels grups municipals. I després, com saben, acabaré jo amb unes paraules també. No abans, permeteu-me expressar amb tots vosaltres la il·lusió, certament, que dona. Primer, que la sala estigui plena. Vol dir de la motivació i vol dir de les ganes que hi havia també de veure la constitució d'aquesta nova sala de plens i després de l'orgull que representa, doncs en aquest cas, sustentar la responsabilitat màxima que pot tenir qualsevol veí o veïna de Molins de Rei, que és ser batlle de la seva vila.
I ara sí que començaríem amb la major, en aquest cas seria la representant Txell Galobart del grup municipal en l'aire, que tindria el seu torn. Li donem pas a la companya que tenim allà instal·lada en aquesta sala. Aina García, Xavi Paz ha comentat que la sala està plena de gom a gom i la veritat és que ho sembla, almenys des d'aquí en vídeo. Sí, la sala està bastant plena. Quan Xavi Paz ha estat proclamat el guanyador d'aquest recompte de vots i que, per tant, ha estat el que ha agafat el distintiu tradicional d'aquí Molins, el bastó, hi ha hagut un gran aplaudiment i, bé, Xavi Paz doncs, això ha agafat el càrrec d'alcalde, ha acceptat el càrrec d'alcalde fa uns instants i aquesta vara ja la va agafar l'any 2019 quan comptava amb el suport del que era el seu soci de govern, Ramon Sánchez, amb Junts per Catalunya. Ara, en aquest cas, ha pogut tornar a agafar la vara gràcies al pacte amb En Comú Podem, que bé, ha donat pas a la fi d'un govern sociovergent. I ara mateix tocarà els torns de paraules. L'últim en parlar serà l'alcalde, en Xavi Paz. I bé, l'ordre serà la Meritxell Galobart de l'Aire Molins, seguit per Lucas Ferro, d'En Comú Podem, Ramon Sánchez d'Ara Molins i Marta Espona d'Esquerra Republicana. Llavors ja serà el torn de l'alcalde. Farem servir el diàleg amb les entitats, comerç, esport. García, sens dubte interessant saber què diuen els grups de l'oposició. Ens ha comentat abans l'Aina que hi havia, es va moure la possibilitat de... Els veïns i de les nostres veïnes, per tant, perquè escoltem a Pilar les meves que... felicitacions ah, sí que ja... per les seves actes de regidors i regidores. I aquí tenim el PIN també, doncs, que ens acredita com a regidors i regidores i que si els hi sembla bé, quan acabi aquesta sessió, doncs, també ho repartirem. Continuo ara pels agraïments. No voldré ser llarga, però crec que avui és un dia cada 4 anys i crec que toca també ser agraïda. De vegades el dia a dia no et deixa fer-ho i és important, en primer lloc, donar les gràcies a la ciutadania d'Esplugues. El diumenge 28 de maig, de forma molt tranquil·la, molt serena, pacífica i cívica, com ens agrada a nosaltres aquí en aquesta ciutat, va escollir amb el seu vot els seus representants i les seves representants. I que, com just deia, som aquí en aquest moment, acabem de prendre possessió i estem constituint el nou consistori per aquest mandat 23-27. També agrair als nostres votants per renovar la seva confiança en la candidatura que encapçalo, per tornar a creure que després de 44 anys de governar aquesta ciutat, els socialistes d'Esplugues, havíem de continuar al capdavant del govern municipal. 44 anys de govern socialista. I en el cas en concret, que després de... Es diu ràpid, 44 anys de govern socialista. Es diu ràpid, sí, sí, i a més amb diferents majories, vull dir, però sempre han consolidat doncs, una marca a Esplugues i, per tant, doncs, haurem de veure també no, què passarà en el futur. No sé si... Ho comentava la mateixa Pilar Díaz, recordo, el mateix 28 de maig, al micròfon de la nostra companya Laia Campos, que no només era el fet de la victòria, sinó de revalidar la majoria absoluta, que realment era el complicat d'aquesta situació. Home, sempre aconseguir una majoria absoluta potser ha sigut fàcil en alguns moments de la història, perquè sempre s'ha parlat molt del bipartidisme, però precisament les municipals és on s'ha vist molt més aquesta varietat de formacions i també doncs, una manera diferent també d'anar fent. No? Però sí que a Esplugues es pot dir que des del primer dia el Partit Socialista ha estat doncs, el governant en aquest municipi i bé, i les tant el bo com el dolent que ha passat doncs, se li ha imputat doncs, en aquest partit i en aquestes candidatures. Clar. Segur que si anéssim a mirar els resultats d'algunes eleccions generals o autonòmiques, aquí a Esplugues, segur que més d'una vegada ja haver guanyat Esquerra Republicana o Convergència. En canvi, el que són les municipals... Sí, la lectura és molt pròpia de cada poble. És curiós perquè, a més, és que en els darrers anys també hem passat tota una història en la política del país que ha fet variar doncs, els resultats de les eleccions, ja siguin autonòmiques municipals o inclús les europees, les estatals. És curiosíssim, però sí que la marca municipal, en aquest sentit, sí que ha quedat bastant marcada. Escoltar una mica més què segueix dient l'alcaldessa Pilar Díaz abans d'anar ràpidament cap a algun altre dels municipis on tenim els companys pendents. Perquè els meus sacrificis, que són volguts,
es tradueixen moltes vegades en els seus sacrificis que no són volguts i no són triats. El Ramon, a l'Alejandro i a l'Adriana, especialment pel seu suport incondicional per estimar-me, per aguantar-me i també per burlar-se, que també està molt bé, per burlar-se de mi, per arrencar-me un somriure, fins i tot en els moments més difícils. Moltíssimes gràcies. A les meves germanes, una d'elles avui m'ha pogut acompanyar per l'estima, per la comprensió i perquè en aquest moment compartim una tasca molt complexa que és la cura dels pares i per tant, doncs, moltíssimes gràcies. Sé que m'estimen i jo les estimo molt. I per sobre de tot, moltes gràcies als meus pares, que en aquest moment no són aquí perquè són grans dependents, però tot el que soy se lo debo a ellos. Siempre se han sacrificado por sus hijas, nos han dado educación, nos han inculcado valores, no tenían nada, pero lo daban todo y siguen haciéndolo incluso en la situación en la que están ahora. Son simplemente dos modelos de buenas personas. Y hoy, precisamente hoy, que nunca lo había hecho en el pasado, no quiero dejar pasar la oportunidad de recordar al abuelo que no conocí, a mi abuelo Eduardo Díaz. Fue fusilado en el año 36 por sus ideas y, como conoció la familia recientemente porque no lo sabíamos, por el oscurantismo y el secretismo, por el miedo, también fue fusilado por tener un acta de concejal en el Ayuntamiento de San Fernando. Si hoy estamos aquí es porque después de la muerte del dictador recuperamos en este país la democracia y cada cuatro años los vecinos y las vecinas pueden escoger libremente sus representantes municipales, algo que no se pudo hacer en una etapa muy larga y muy negra aquí en España. Como alcaldesa de Esplugas, mi recuerdo y mi homenaje a mi abuelo Eduardo y a tantas personas que perdieron la vida y que fueron represaliadas por pensar diferente y por defender la democracia. Doncs bé, acabat aquest capítol, que segur que m'he deixat molta gent per agrair, però crec que tots i totes es poden donar per inclosos en algunes fórmules àmplies que he fet. Avui recordo que fa quatre anys, el 15 de juny del 2019, en el meu discurs de presa de possessió com a alcaldessa d'Esplugues, vaig tornar a comprometre'm amb aquesta ciutat. En aquell moment no podíem ni imaginar el que havia de venir. Ens ha tocat viure un mandat excepcional, singular i molt dur. No només em refereixo a la pandèmia, que evidentment també, em refereixo als feminicidis que ens han colpejat, especialment el matí del 6 de gener de 2020, quan ens vam llevar amb ràbia i amb impotència, quan vam saber que havien assassinat la Mònica i la Ciara. Al cap de no res van patir el temporal Glòria, a continuació va arribar la pandèmia sanitària planetària, i perdoni, ja ho dic així perquè clar, va ser una cosa que no esperàvem en absolut i amb una dimensió i amb un impacte excepcional, i quan amb molts esforços, molts sacrificis, amb les vacunes sortíem de tot això, esclata una guerra, una part d'Europa que ja fa 16 mesos que dura i que provoca una crisi energètica, una inflació sense precedents, amb un impacte terrible en les economies familiars i és, com deia, doncs, sense precedents en les últimes dècades. Com deia, un mandat excepcional i singular. I per a plantar cara a situacions singulars que no entenen de colors polítics, a falta de veure que està a punt de finalitzar aquest ple d'investidura i a falta que passi pel micròfon de la nostra companya, la Clàudia Brunzó, el que farem ara és anar cap a Sant Feliu de Llobregat per veure com va avançar en aquest Parlament dels portaveus en aquesta investidura de Lourdes Borrell com a nova alcaldessa. Amb un partit socialista que ha preferit virar a la dreta i fer un pacte sociovergent. Un acord de govern que no es basa en un projecte sòlid de futur de la ciutat, que puguin compartir els tres grups que simplifiquen les polítiques a favor de les persones que hem fet en aquest darrer mandat. En habitatge, per primer cop podem dir ben alt que tenim un parc públic d'habitatge, que Sant Feliu compta amb un parc públic de l'oposició a l'anterior mandat. Des de Sant Feliu, com podem, assumim la responsabilitat del nou paper que ens correspondrà per defensar. En habitatge, deia, també en salut. En salut el que hem aconseguit és que a l'antic camp de futbol de la Rambla tinguem un equipament sanitari de referència en condicions amb el trasllat del CAP Rambla i també amb el centre d'urgències 24 hores, amb el CUAP.
I en educació hem garantit la imminent posta en marxa d'un nou centre educatiu a la nau Can Bertran, que oferirà noves oportunitats formatives de futur als nostres joves de la ciutat i del nostre entorn. Tres grans fites en habitatge, en salut, en educació, que representen els pilars de la defensa de la res pública, a la que també crec que hem d'incorporar l'haver aconseguit la gratuïtat de la cessió dels terrenys que ocupen ara les vies i que podrien haver costat 10 milions d'euros al nostre Ajuntament. Defensarem, sens dubte, la gestió feta dels darrers anys i desitgem que el model de ciutat verda cohesionada que fa front a l'emergència climàtica i que aposta Muñoz, per l'igualtat... Pau Pasqual, no sé què ens pots comentar el que han dit els diferents portaveus en aquesta investidura de Lourdes Borrell. En el mandat que doncs, com deies, Pep, ara la que havia sigut alcaldessa els tres primers anys de la darrera legislatura està parlant ara mateix, però abans, per exemple, ha parlat el PP, que diu que era el partit amb més eixos programàtics semblant al PSC i que va proposar govern a Lourdes Borrell, però criticava la iniciativa de la socialista dient que volia a tota costa aquest govern i que no va mirar les propostes del seu partit. També ha parlat Jaume Manyoses, el líder de Tots Som Sant Feliu Junts per Catalunya, un dels protagonistes d'aquest pacte, i és que gràcies a les seves abstencions a l'anterior candidatura va ser possible aquest govern entre En Comú Podem i Esquerra Republicana, i ara mateix doncs, dona suport al nou govern de Lourdes Borrell i doncs, ha justificat aquesta decisió en les urnes del 28 de maig, doncs, dient que el govern havia perdut vots i que ell entenia que la societat aquí de Sant Feliu demanava un canvi. I per últim ara doncs, està parlant Lídia Muñoz, abans de que parli Oriol Bosch, l'últim alcalde, i posteriorment Lourdes Borrell, i doncs, reivindicant la seva tasca des del govern, però també expressant doncs, que ara tenen una responsabilitat des de l'oposició per seguir fent millor la ciutat. Ha explicat que no estaven contents amb els resultats, que eren uns resultats dolents, i ha felicitat també el PSC. Per tant, seguirem connectats, ara parlarà Oriol Bosch, i seguirem connectats sobretot amb el discurs de la nova alcaldessa de Sant Feliu, Lourdes Borrell. Perquè Sant Feliu sigui cada dia una ciutat millor i on la gent sigui cada dia més feliç. Ho farem com ho hem fet sempre, complint els nostres compromisos, com ho hem fet en aquest darrer mandat on hem acomplert gairebé la totalitat del nostre programa, malgrat l'excepcionalitat d'aquests darrers anys. I acabo amb un dels fets que considero més greus dels resultats de les darreres eleccions municipals. Un dels fets que considera més greu Lídia Muñoz, estic gairebé convençut que anava a parlar de l'entrada de Vox al consistori de Sant Feliu, no més que la victòria de Lourdes Borrell, que és incontestable. Veiem ara el ple de Molins de Rei, de seguida que la nostra companya de Castelldefels, disculpeu, que encara estan per les votacions, pel que podem veure en pantalla. Aquest, sens dubte, serà el que acabarà més tard de tots, aquest ple. Sí, a més és que estem veient aquí amb els regidors i l'alcaldable amb aquestes bandes, no? Vull dir que la veritat és que la posada en escena aquí és un ceremoniós impressionant. Senyor Ramon Morera i Castell. Anem a escoltar com va de moment aquesta votació a Castelldefels i de seguida que puguem connectar amb la nostra companya Laia Campos. Sí que és curiós el tema de les bandes que porten, l'únic ajuntament que està posat aquestes bandes. Senyora Esther Niubóz i Doncha. Senyora María de los Ángeles Ortega García. Senyor Pedro Paredes Rodríguez. Senyor Jordi Planell Solina. Senyor Manuel Reyes López. El vot de Manu Reyes, el vot del futur alcalde de Castelldefels, segur que portava temps ell mateix esperant. Senyor Jesús Romo Hernán Pérez. Després de guanyar unes eleccions, poder tornar a ser alcalde de la ciutat. Senyora María del Mar Sicília Muñoz.
Doncs el que farem ara, mentre veiem aquesta votació de Castelldefels, serà anar amb la nostra companya Laia Campos. Laia, ens comentaves abans que aquí a la pantalla gegant que tens tu es vivia això com un Barça-Madrid. No sé si la situació, a mesura que van avançant aquests vots, es continua igual de calenta. Igual o més, Pep, perquè de fet en el moment en què hem estat escoltant els discursos, per exemple, ha estat molt xiulat el discurs per part del Partit Socialista i encara més xiulat el discurs de Candela López, que ha atacat el nou govern i també ha explicat que ells aquí donaran suport des de la candidatura socialista en aquests vots. I aquí ara mateix, que ja està començant el recompte de vots, igual s'està aplaudint moltíssim cada vegada que s'obre aquestes paperetes i es llegeix un dels noms. Així que ara sí que ja estem a punt, quan acabi el recompte, de veure doncs, aquesta presa de possessió i també podrem escoltar el discurs que farà Manu Reyes i posteriorment també intentarem parlar amb ell, poder copsar a veure com ha viscut aquest dia i poder tenir aquestes declaracions. Senyor Manuel Reyes. Manuel Reyes. Esther Niubó. Manu Reyes. La diferència de dintre del ple, la tranquil·litat que senyor es viu Manuel Reyes. I el que es vivia fora amb la nostra companya, la Laia Campos, a la que sentia Manu Reyes, la gent com aplaudia, com es viu la política en lloc com Castelldefels. Sí, no, i a més és que, a veure, és que durant totes aquestes campanyes també hi ha hagut molta viralització a través de les xarxes, hi ha hagut molta opinió d'aquestes una miqueta més, no?, de, bueno, el que tenim els temps d'avui en dia, és així. I els temps d'avui en dia. Tenim a punt la nostra companya Aina García, Molins de Rei. Aina, comenta'ns com està anant aquest ple d'investidura aquí a la ciutat. Doncs després que Xavi Paz fos ja proclamat alcalde, han hagut els minuts d'intervenció. Volem destacar sobretot la intervenció de Lucas Ferro, el soci de govern del Partit Socialista, que explica que dona suport a la candidatura de Paz i ha destacat que el pacte amb el Partit Socialista ha estat un acord per millorar Molins. D'altra banda, el seu anterior soci, Ramon Sánchez, ha donat les gràcies als ciutadans de Molins que han donat suport a la seva plataforma i ha criticat aquest pacte entre els socialistes i en Comú Podem. Ha criticat durament aquest full de ruta que no aporta canvis a la ciutat i que no s'ha parlat d'impostos. D'altra banda, també Esquerra Republicana ha allargat la mà al govern, tot i que també ha explicat que lluitarà pels seus objectius que tenen marcats ells en el seu full de ruta. I ara mateix està parlant el regidor Miquel Zaragoza del Partit Socialista. Per això vam arribar a aquest acord que hem anat treballant, com ja he explicat abans, amb Molins en Comú Podem. Creiem que és un acord que permet que la resta de forces polítiques treballin conjuntament amb nosaltres, perquè algú comentava que ser regidor de Molins de Rei no és només estar al govern, és els 21 que estem aquí tenim el mateix nivell de responsabilitat quan venim, quan votem i quan actuem, i ho hem de fer amb responsabilitat. Amb això ens hi trobarem, aquest govern i sobretot algun municipal socialista, ens hi trobarem amb aquesta mà estesa. I jo vull acabar agraint una altra vegada a totes les nostres companys. Miquel Zaragoza, de portaveu socialista de Molins de Rei, Xavi Paz ja investit alcalde. El que farem ara serà anar cap a Castelldefels, perquè, si no m'equivoco, queda pocs moments perquè Manu Reyes, després de 12 anys que va ser investit per primera vegada l'any 2011 com a alcalde de Castelldefels, torni a ser novament investit. Crec que està a punt de finalitzar el recompte de vots i tindrem aquesta imatge de Manu Reyes aixecant la vara que l'acredita com a alcalde del municipi de Castelldefels. ¿Ayuntamiento para que habéis estado nombrado? Sí, acepto. Alcalde Reyes, le invitamos a la mesa presidencial a jurar o prometer su cargo. Acceptat Reyes, ara jurarà el càrrec i finalitzarà això agafant la vara que l'acreditarà com a alcalde del municipi. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de alcalde del Ayuntamiento de Castelldefels
con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como el Estatuto de Autonomía de Cataluña. Señor Reyes, cambiamos la banda. Gracias. De Fels està succeint tot una mica diferent del que està succeint a altres municipis i un cop es col·loqui la banda, aixecarà la vara el nou alcalde de Castelldefels, el popular Manu Reyes. Señor Reyes, le hacemos entrega del bastón de mando y como alcalde de la ciudad. Gracias, Jesús. Gracias. Reyes que fa un cop a la vara. Si tenen pel dimens aquí, imagino que el lloc on deu ser la Laia Campos es deu estar vivint com si el Barça hagués fet un gol a la final de la Champions, pràcticament. Perquè déu-n'hi-do com està la situació. Anem veient els altres municipis que va avançant i veiem, per exemple, que Sant Feliu està parlant Oriol Bossa, Molins de Rei. Ara està l'alcalde Xavi Paz. Passem primer per Molins de Rei i anem a escoltar què diu el nou alcalde o el reelegit alcalde de Molins de Rei, el senyor Xavi Paz. Aquells que els volen qüestionar. Sovint, com tornem a veure actualment, fent servir populismes de tan terrible memòria. També vull agrair profundament a tota la meva família el suport rebut, la comprensió de les absències, els oblits que a vegades tinc en mones, en regals, en el dia a dia, per estar focalitzat en la passió de la vocació pública. Tots sabeu que us estimo i com d'units estem per superar les absències, les que toquen per llei de vida i les que no tocaven i tant sentit. Gràcies a la meva germana. Que hi va haver entre Ramon Sánchez, Marta Espona... Perquè segurament sense que ella fos conscient... I amb Lucas Ferrer, al final no s'ha adonat perquè veiem a Xavi Paz que no farà novament la vara de Molins de Rei. No sabem quines són les reals converses que tenen, no? Al final només es donen els resultats d'aquests pactes, però no el camí que s'ha fet per arribar-hi. Sabeu que ho sou tot per mi, Carles i Helena. I gràcies a la persona que m'acompanya en el viatge de la vida des del 2009. Sí, perquè a més durant el seu mandat i cap a primera vegada familiar important que pot estar present en un dia tan important com avui. Gràcies, Bego. Moltíssimes gràcies per tot. Saps que ets una persona extraordinària. Regidors i regidores, ara fa uns minuts que ens hem compromès davant els nostres veïns i veïnes. Ens hem compromès a complir uns deures i com deia abans, a exercir uns drets. Ens hem compromès en la nostra condició de servidors públics. Servei públic que ens uneix i que posàvem de relleu en el passat ple de dimecres davant els companys i companyes que avui ja no ho són, però servei públic que ens uneix. Un servei públic per una comunitat que hem d'entendre i que hem de contextualitzar també en el temps actual, en les condicions històriques del present i que ha d'afrontar els reptes globals de futur. Un servei públic que ens dona l'oportunitat a tots nosaltres de treballar per millorar el nostre estimat poble Molins de Rei. Un Molins de Rei que té un gran potencial en el seu ric teixit associatiu, amb la seva capacitat de crear i reforçar vincles. Amb tot, malgrat tot, la nostra comunitat també està sotmesa a dinàmiques generals. Una dinàmica que els pensadors de referència de la modernitat reflexiva, com Zygmunt Bauman, Richard Sennett o Robert Castell, defineixen com una societat de grans desvinculacions. En concret, comunitat amb una tendència a la desagregació dels grans blocs socials i l'afebliment dels vincles comunitaris amb una accentuació de la individualització. Davant aquests temps tenim una responsabilitat afegida i reivindico la vigència d'una cita de la pedagoga Marta Mata defensant un mètode,
el mètode del diàleg. Deia així, hi ha començaments del segle XX. En començar el segle XX es veia amb claretat que a l'escola havíem de comunicar-nos dialogant. És a dir, rebre, però també crear. No solament aprendre a llegir, sinó aprendre a escriure. No solament aprendre a escoltar, sinó aprendre a parlar. Comencem una nova etapa en la governança de Molins de Rei i ho fem més preparats que mai. Amb un govern fort i estable des del primer dia del mandat municipal. Un govern que uneix expertesa. Sentíem a Xavi Paz, les paraules de Xavi Paz, després de ser reelegit novament com a alcalde de Molins de Rei. Déu-n'hi-do la reflexió que estava fent el nou alcalde de la ciutat, Xavi Paz, en aquest discurs d'investidura. Sí, és d'un nivell de politòleg, eh? Vull dir que bé, home, ell té molts coneixements, és una persona que, tot i que la seva professió no té res a veure amb la política, però sí que és un home que, bé, he de dir una cosa, i és que Molins de Rei, no dono cap notícia nova, però vull dir que serà el centre del món del Renaixement. Serà el centre del món del Renaixement. I això ha passat en el mandat del senyor Xavi Paz. Aquest museu del Renaixement. Anem ara cap a Sant Feliu de Llobregat, cap a la capital de la comarca, perquè, si no m'equivoco, Lourdes Borrell ja està parlant el seu discurs d'investidura després de ser la nova alcaldessa de la capital. Les nostres filles, el futur, que també tenim aquí amb l'Anna, i els nostres nets i netes. Però per un fi comú. El fi comú és la nostra ciutat, el municipalisme, que és el que ens mou. Benvinguts, serveis de seguretat de la nostra ciutat, importantíssims. Policia local, Mossos d'Esquadra, bombers, Creu Roja. La vostra seguretat és la nostra seguretat. Veïns i veïnes de Sant Feliu de Llobregat. Para mí estos días de encontraros por la calle, los abrazos, la ilusión, de compartir un sueño, como decía un momento Javier Molina, de compartir este sueño que es tener una ciudad mejor, la ciudad que nos merecemos y que esta ciudad la construimos todas y todos. Desde vuestro lado, pero también de la responsabilidad de gobernar. Sant Feliu és la nostra ciutat, l'espai on molts vam néixer, on d'altres vam venir a viure. Ho hem crescut, on treballem, on ens hem enamorat i on hem format les nostres famílies. I no ho fem sols, ho fem plegats, amb tots aquells amb els que dia a dia construïm el Sant Feliu que estimem. Una ciutat viva, orgullosa de ser com és, amb història mil·lenària. Una ciutat feta generació a generació, a cop d'il·lusions i sacrificis, de pagesos, d'obrers, de joves, de grans, de roses, de préssecs, de pomes, de talers, de la metal·lúrgia, de les aixetes, d'artistes i el talent que configuren aquesta gran ciutat. Sant Feliu, per tant, és una llarga conversa en la qual tenim l'honor de participar, relligant el passat, present i futur per fer de les nostres vides una vida més amable, feliç, més completa i més lliure. Perquè en aquest camí, en la construcció de noves cotes de benestar compartit, la democràcia és un element bàsic. Les dones i els homes cooperem en la ciutat, a través del diàleg, de l'acord, de l'entesa compartida. Permeteu-me dir-vos que m'agrada més la democràcia entesa com a diàleg que com una simple balança de majories i minories. Avui celebrem aquí el primer ple de mandat, un ple integrat per dones i homes escollits per compartir idees sobre el que és millor per a aquesta ciutat i la seva gent, per decidir plegats i plegades com podem garantir i millorar la qualitat de vida de les nostres veïnes i veïns. Aquest ple m'ha atorgat l'honor, la responsabilitat de ser l'alcaldessa de Sant Feliu i ho entomo amb humilitat i compromís.
per governar per totes i tots. El nou govern de la ciutat neix amb la voluntat de treballar a favor de tothom, perquè les bones idees no són patrimoni de ningú, perquè tots hi aportem, perquè Sant Feliu és més fort quan hi ha diàleg públic. Incorporar més sensibilitats i noves idees. Les paraules de Lourdes Borrell després de ser investida alcaldessa de la ciutat de Sant Feliu. Van avançant els plens, ja Manu Reis ha estat investit com a nou alcalde de Castelldefels, Xavi Pat també com a nou alcalde de Molins de Rei, Lourdes Borrell com a nova alcaldessa de Sant Feliu, i Pilar Díaz, que ha sigut la més ràpida de totes en ser investida nova alcaldessa de la ciutat d'Esplugues. Si no m'equivoco, tenim la nostra companya Clàudia Bronzó amb la reelegida alcaldessa de la ciutat, que porta moltíssims anys al càrrec. Clàudia Bronzó, endavant. Exacte, Pep, doncs ja ha finalitzat el ple d'investidura d'aquí de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat, que, com bé has dit, ha estat reelegida la Pilar Díaz com a alcaldessa, que per cert la tenim aquí amb nosaltres. Bon dia, Pilar. Hola, molt bon dia. I primer de tot, les meves enhorabones per aquest nomenament com a alcaldessa d'Esplugues de Llobregat. Com estàs? Quines són les sensacions després de la teva investidura com a alcaldessa? Doncs molt positiva, perquè avui és un dia molt important per Esplugues i per la democràcia local en general. S'estan constituint milers d'ajuntaments, centenars aquí a Catalunya, milers a tota Espanya, ajuntaments amb els representants i les representants que la ciutadania ha escollit. Aquí també ho hem fet, i ho hem fet com ens agrada més, de manera cívica, de manera tranquil·la i de manera democràtica. Ha estat en majoria absoluta amb 11 regidors. No sé si a l'hora de parlar amb els altres partits, en el cas, s'ha tingut en compte algun partit en concret, per exemple, en Comú Podem, com ha passat en altres municipis com a Cornellà, on també s'ha obtingut majoria absoluta, però sí que en aquell cas no, doncs van arribar a parlar en Comú. Bé, doncs en parlarem. Nosaltres ara tenim una tradició, des de que sóc alcaldessa, com a mínim, de poder parlar amb tothom, d'arribar amb els pactes, d'aprovar coses per unanimitat, d'escoltar i d'introduir les seves propostes i els seus suggeriments, també als nostres postulats. I jo crec que amb tranquil·litat, durant tot el mes de juliol, també podrem contrastar, especialment aquells que programàticament tenen propostes més similars a les nostres, podem contrastar si hi ha possibilitat de fer algun tipus d'acord de governabilitat, acord de govern, veurem en quins termes. En qualsevol cas, nosaltres, ja dilluns, jo en concret, ja em poso a treballar amb el nou cartipàs, amb les noves delegacions, i a veure des de quin punt de vista o en quin percentatge hi ha la possibilitat de poder incorporar amb una miqueta més de determinació i responsabilitat alguns altres regidors que no siguin del grup municipal socialista. I parlant de línies d'actuació, quines serien les principals prioritats en aquest proper mandat? Bueno, nosaltres ara ja tenim molts reptes, alguns són comuns i globals i altres són com molt locals. I en aquest mandat nosaltres continuarem apostant, ja tenim un mig pam fet, un mig pam vol dir un pla d'actuació municipal, per continuar apostant pels grans projectes, per guanyar en aquesta centralitat econòmica d'Esplugues a l'àrea metropolitana. Hem estat treballant en molts projectes que han d'acabar de consolidar-se i d'establir-se a la nostra ciutat, però també amb aquesta aposta tan important perquè el dia a dia dels veïns i de les veïnes puguin procurar el seu benestar i el seu progrés des de les igualtats d'oportunitats, els drets, els socials, els civils, els de ciutadania, i amb un programa que l'anunciarem d'aquí poc, perquè pensem que és molt important que la nostra ciutat pugui lluir tal com ens agradaria a tots i a totes. En el teu discurs has fet esment a diversos aspectes, sobretot has parlat d'això, no?, que veniu d'un mandat complicat arran de la pandèmia, però que ara s'obren noves oportunitats per treballadors i treballadores, i també m'agradaria parlar de que has parlat dels assassinats que hi va haver durant l'època franquista, i en especial has fet un homenatge al teu avi, que va ser assassinat, i a més ho has fet en un dia on Vox ha entrat per primera vegada en el consistori. Sí, és important recordar que aquí en aquest moment, en democràcia, pensis el que pensis, si tens el suport d'una part de la ciutadania, doncs acabes tenint un acte de regidor o regidora, que quan entra en les institucions és perquè hi ha una part del veïnat, de la ciutadania, que t'està escollint. Això és la democràcia, que és molt important
que es puguin respectar aquells valors que representen els drets humans o que representen a tots i a totes. I jo vetllaré pel respecte i per la dignitat a totes les persones, per suposat a tots els regidors i regidores, però també vetllaré perquè no es faci apologia de tot allò que no signifiqui respecte, com deia, doncs, als valors de la llibertat, de la solidaritat o dels drets humans. I per mi era molt, molt important també recordar que no fa tant, per als més jovenets potser sí, però no fa tant en aquest país afusellaven, represaliaven i assassinaven aquelles persones que no pensaven exactament com tu. Algunes eren també electes com som nosaltres i les van afusellar per pensar diferent i per defensar la democràcia. Avui era un dia on especialment tocava recordar-ho i homenatjar aquestes persones. Molt bé, doncs moltes gràcies, alcaldessa, per la teva intervenció, sobretot les meves enhorabones per aquest proper mandat i moltíssima sort. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí, recordar doncs que ja ha finalitzat el ple d'investidura on la Pilar Díaz és l'alcaldessa d'Esplugues de Llobregat en aquest proper mandat 2027, i recordar que va ser en majoria absoluta amb 11 regidors. Moltes gràcies, Claudio Brunzó, per la feina. Pilar Díaz, que realment la pregunta de Vox era evidentment obligada i ha sortit, com fa sempre ella, amb elegància, amb respecte, però això sí, dient que no permetrà que en el seu mandat, en aquell ple de l'Ajuntament, es falti el respecte i es generin discursos d'odi. Sí, sí, i espero que no només sigui ella la que això ho abanderi, sinó que també el resta de regidors de l'oposició. Bé, per endavant té uns quants reptes en aquest mandat. Un és el famós auditori, que ja es va anunciar que es faria i que se li ha reclamat moltíssim, i després tenim algun tema més, com són les obres públiques que hi ha. Endavant. Doncs el que farem ara serà anar cap a Molins de Rei, d'alcaldessa del PSC a Esplugues, a alcalde del PSC a Molins de Rei, Aina García, acompanya endavant, què diu Xavi Paz, després de ser reelegit novament com a alcalde del municipi de Molins de Rei. Aquí amb el Xavi Paz, el que has escollit per segona vegada aquest cop com a alcalde de Molins. Hola, Xavi. Molt bon dia. Hola. Enhorabona per aquesta victòria. Bé, com encareu aquesta nova legislatura? Amb energies i il·lusions renovades, amb l'expertesa dels darrers 4 anys, amb molts projectes que ja estan treballats i que veuran la llum de forma immediata, i molt il·lusionats amb aquesta confiança renovada, amb aquest nou pacte, amb aquestes noves il·lusions que entrarà el govern municipal, i que el que pretenen per això és continuar una acció de govern, insistim, amb aspectes nous també, perquè són importants introduir-los, però sobretot sense deixar de perdre de vista que estem per vocació de servei, que estem per servir els molinencs i molinenques, que estem per construir aquesta comunitat que és forta en el teixit associatiu, que està afectada pels reptes globals, però que també té ganes d'aportar des de la vessant local en aquests reptes globals, com el canvi climàtic, com tendències a la individualització que volem combatre des de la nostra comunitat, i amb moltes ganes de començar a treballar i continuar treballant pels molinencs i molinenques. I bé, en l'anterior legislatura vau pactar amb Ramon Sánchez, que en aquell moment estava amb Junts per Molins, i ara aquest cop heu apostat per En Comú Podem. Què us ha fet canviar de soci de govern? Bé, cal recordar que en el mandat anterior vam estar 9 mesos en minoria, i per tant no vam poder començar amb el que desitjaven, un govern fort i estable. Què és el que ens ha fet canviar en aquest mandat? Doncs les dinàmiques post-eleccions, on no hi havia una confiança amb el soci anterior, on vam veure que no érem la seva primera opció i que s'estava negociant un altre govern en el qual hi havia una exclusió del que havia estat el partit més votat, i per tant vam trobar noves confiances, noves aliances, que les hem establert de forma molt ràpida, amb molta coincidència programàtica, amb molta il·lusió de cara a afrontar aquest futur, i del que fa 4 anys, diguéssim, dues formacions polítiques no sumaven per tenir un govern fort i estable, venim a un mandat en el que, afortunadament, la nit electoral sí que donaven aquest govern fort i estable, i és el que vam anar a buscar. Doncs moltes gràcies, Xavi, ha estat un plaer. I bé, doncs aquestes han estat les paraules de l'alcalde, que, com veu, ha escoltat agraït el suport d'En Comú Podem, i bé, ha mencionat aquestes altres negociacions que hi han hagut per part de la plataforma d'Ara Molins, encapçalada per Ramon Sánchez.
Aquestes negociacions doncs, confirma, Xavi Paz confirma d'alguna manera que sí que hi va haver un intent de Marta Espona, que va ser la líder de l'oposició, de pactar amb Ramon Sánchez de Lugas Ferro i treure-li d'aquesta manera, amb aquest tripartit, l'alcaldia, Xavi Paz. Bueno, són coses que passen, eh? Realment ens estem acostumant ja també a veure pactes del més curiós, simplement, doncs, evidentment, per aconseguir doncs, la cadira de batlle o batllessa. I, per tant, doncs, aquest ha estat un bon entrenament pel que pot ser aquest mandat de 4 anys. Anirem ara ràpidament cap a Castelldefels, perquè tot i que és el municipi que... Vull donar també les gràcies a Manu Reyes, l'alcalde de Castelldefels. Al partit de Som i al Partit Popular. És tot un orgull poder encapçalar aquest nou govern, aquest nou equip. I especialment quiero dar las gracias a Nico Cerpa, que ha sido coherente con lo que ha venido diciendo desde el primer día de la campaña electoral, que es un partido municipalista. Yo creo en el municipalismo y yo creo que un ayuntamiento se construye con personas y por tanto esto va de personas y va de hacer buena política y estoy convencido que entre todos vamos a formar un gran equipo con solo un único color en la camiseta, que es la camiseta de Castelldefels, donde se suma no solo el gobierno, sino también los 25 concejales, también la oposición. Así que muchas gracias, Nico, por el apoyo que nos has dado y por el camino que vamos a emprender todos juntos, todo el consistorio. También voy a donar las gracias al mes de 2.600, prácticamente 1.600 veïns que nos van donar recolzament el passat 28 de maig. És el resultado... El número de votos absoluto mayor que ha tenido nunca ningún alcalde de Castelldefels. Nunca nadie ha obtenido tantos votos en Castelldefels como el resultado del pasado 28 de mayo. Un porcentaje del 42%, que sí que fue superado por el alcalde de Marina, pero habría que remontarse hasta el año 91 para encontrar un resultado tan contundente como el de las pasadas elecciones. Es que no hay medias tintas, es que el resultado ha sido aclaparador. Y por lo tanto quiero dar las gracias a esas casi 10.600 personas que me dieron su confianza, a mí y a todo mi equipo, al equipo de Manu Alcalde, y también agradecer a todas las personas que votaron a las diferentes formaciones políticas, a Som Castelldefels y al resto de las formaciones políticas, y que por lo tanto han propiciado que hoy haya aquí en Castelldefels el cambio que quieren los vecinos. Han sido 8 años y 4 días desde que dejé de ser alcalde de Castelldefels. 8 años y 4 largos días recorriendo las calles de Castelldefels, escuchando a los vecinos, escuchando a las entidades, recorriendo cada barrio y cada rincón de esta ciudad, y eso creo que nos ha hecho mucho más fuertes. Sobre todo el apoyo popular, el recorrer cada espacio de Castelldefels y escuchar el ánimo que nos transmitía la gente, porque la voluntad mayoritaria también en el 15 y en el año 19 fue votar al alcalde Manu y no lo pudo ser. Por tanto, agradecer a todas esas personas que durante mucho tiempo han estado a nuestro lado, porque nos han permitido mantenernos firmes, trabajar por Castelldefels y siendo una posición constructiva llevando propuestas. Ahora desde otra posición, con un gran equipo, por 15 personas que van a formar el próximo gobierno de Castelldefels y de las cuales se le espera mucho y mucha la responsabilidad, como decía el señor Cerpa. Quiero también agradecer a personas que siempre apostaron por mí y que hoy no están, como Madame Cabré. Madame Cabré, una gran persona que apostó muchísimo por la educación en Castelldefels, en Gavà, y que también apostó por mí en política, y gracias a ella, pues hoy estoy aquí. O personas que tampoco están hoy, como personas anónimas, como Manuel Martínez, que me lo encontraba cada miércoles en el mercadillo, tenía una enfermedad y me decía, no sé si llegaré al 28 de mayo para votarte. Y llegó al 28 de mayo para votarme. Pero lamentablemente hoy no puede estar con nosotros y Manuel, hoy también es tu victoria, la del cambio. O personas como Antonio Gil, que también estaban siempre y estuvieron siempre con nosotros en las campañas electorales y que lamentablemente no nos pudieron acompañar en esta ocasión. O como Manolo Repeto, que seguramente desde algún punto de Vista Alegre o desde la playa de Castelldefels se acordará de nosotros cuando nos acompañaba también en las campañas municipales. Agradecer a mis padres, a quien me han transmitido valores de sacrificio, del trabajo, de la constancia, del esfuerzo, y a mi familia, a mi mujer y a mis niñas, por aguantarme, que sé que no estaría menor, que no estaría menor. Pero avui comença el canvi que necessita Castelldefels en un govern fort, en un govern que té un projecte sòlid per transformar, per canviar Castelldefels. Nosaltres posem a les persones en l'eix principal de la nostra acció política. Un govern que es preocupi i torni a preocupar-se com cal de la gent gran, dels nostres pares i de les nostres mares als que tant li devem. Per tant, ens preocuparem molt més
Crearem una oficina per atendre a aquelles persones grans que tant necessita ajuda i que no poden ser que quan arribin a la porta de l'administració li digui l'administració que ha de descarregar-se un certificat digital i enviar per internet en no sé què. Persones grans que no han tingut la sort de tindre l'educació que tenim nosaltres, és la nostra obligació d'estar al costat seu. O també de la gent jove, aquella generació tan ben formada i que malauradament ha de marxar de Castelldefels perquè no té oportunitats o perquè no troba un habitatge a un preu raonable. Seran també els eixos vertebradors d'aquesta acció de govern o les persones vulnerables, les persones que més necessiten, les famílies nombroses, les famílies monoparentals, tornaran una altra vegada a estar en el focus de l'acció municipal del nostre govern. Volem també que la salut sigui també una part important de la nostra ciutat. S'ha parlat moltíssim del tercer cap, però encara no hem vist ni la primera pedra. No? A mi el que em preocupa no és tant l'edifici, sinó que vinguin més metges a Castelldefels, que hi hagi més personal sanitari, que millori l'atenció sanitària a la nostra ciutat amb més especialitats. I això no està garantit. Això ho treballarem i ho demanarem i exigirem a qui faci falta. I ho farem. O en l'àmbit de l'educació, també molt necessària. L'educació de 0 a 3 anys, que també hem de continuar construint-la. O també hem de donar solucions a les escoles de Castelldefels que estan patint unes temperatures molt elevades i que tenen greus problemes tant els infants, els joves estudiants, com també els professors, per poder donar les classes de manera adequada. El deporte será también un eje principal en la acción de este gobierno, porque el deporte no es solo competición, el deporte también es salud, el deporte son valores. Y vamos a poner los recursos necesarios y buscaremos recursos donde haga falta para que las instalaciones deportivas de Castelldefels estén al nivel de nuestros deportistas, de nuestros clubs y de nuestras entidades. O también vamos a trabajar para que Castelldefels, las calles de Castelldefels, vuelvan a estar limpias. Es la principal queja que tienen los vecinos de Castelldefels, el lamentable estado que tienen nuestras calles. Vamos a trabajar para mejorar y ganar eficiencia en el servicio de limpieza en Castelldefels para que volvamos a tener sentíem aquí ara les paraules de Manu Reyes un cop ha sigut investit alcalde de Castelldefels, de seguida que tinguem de més protagonistes els nostres companys, de ben segur que els hi donarem pas perquè ens puguin explicar quines són aquestes primeres sensacions dels nous o els reelegits alcaldes dels diferents municipis. Manu Reyes, que realment estava esperant aquest moment de poder fer el discurs després de... Ell mateix ho ha dit, 8 anys i 4 dies d'espera des que va deixar de ser alcalde fins que l'ha tornat a ser actualment. Jo destacaria dues coses. Una, no només amb el senyor Manu Reyes, sinó amb la resta de candidats, bueno, candidats no, que ja són alcaldes i alcaldesses, i és que el nivell de sensibilitat humana, emocional, avui en dia podríem dir que ja no t'has d'amagar, és a dir, aquesta sensibilitat doncs, que han anat demostrant no? tant les dones com els homes, considero que, mira, doncs, hem guanyat moltíssim perquè el tenir ser una autoritat local no treu de ser persona, no? I persona amb sensibilitats. Això m'agrada molt. I amb el tema que comentaves del senyor Reyes, del Manu Reyes, evidentment, em sembla que ho ha patit, no? I a més deia que és com si hagués tingut que pujar a dalt de la piràmide, no? per vull dir, el que li ha costat durant tot aquest temps, ho ha manifestat d'una manera que, ostres, hasta a mi m'ha emocionat, no? Per dir, escolta, això és picar pedra i només són tonteries. De seguida que en Manu Reyes acabi el seu discurs, de ben segur que la nostra companya, la Laia Campos, el podrà agafar i conèixer de primera mà quines són aquestes primeres impressions. Mentre esperem que els nostres companys ens donguin pas amb els alcaldes, alcaldesses o caps de l'oposició que han estat reelegits en aquest ple d'investidura. Farem una mica més de repàs de la comarca, de municipis que avui també han tingut alcalde o alcaldessa. Podem anar, per exemple, hem acabat abans parlant del Prat de Llobregat, podem parlar, per exemple, de Sant Boi. Lluïsa Moret. Si parlàvem també que el senyor Fonollosa Martorell va resar, Lluïsa Moret a Sant Boi també va fer un resultat realment excepcional. És curiós la figura de la Lluïsa Moret, perquè a més és una dona que és molt pencaire, i a més de, doncs, entrega molt, molt del seu temps, per no dir la seva vida, a la política, no només local, sinó a la política del país. Jo crec que de la Lluïsa Moret ens sentirem parlar futurament, no només com a alcaldessa, sinó que, bé, potser alguna sorpresa ens pot arribar a donar. No? Jo
no sé res, eh? Però simplement veig que la trajectòria i la capacitat de treball que té ella ens podria donar alguna notícia de primera plana. I realment, amb aquests 16 regidors, superant la majoria absoluta amb 3 regidors, la majoria absoluta de Sant Boi és de 13, 16 regidors, superant, millorant fins als resultats, que comentàvem abans, en el cas d'Esplugues, lo difícil que és mantenir una majoria absoluta, Pilar Díaz ho ha aconseguit, la Lluïsa no només l'ha mantingut, sinó que l'ha superat amb escreix i mantenint-se ella com a candidata, sense cap tipus de canvi. Sí, sí. No, no, jo a més crec que hi ha un tipus de política dintre de la política local que és realment que els alcaldes i alcaldesses, als quals jo mai els hi trauria la feina perquè considero que és vocacional, és trepitjar el carrer, interactuar amb els veïns i realment copsar quins són els reptes que tenen els municipis. Un dels reptes que en aquest nou mandat tindran és el tema de la transició ecològica i això no serà fàcil perquè s'hauran de prendre decisions i decisions difícils, difícils. Del sud de la comarca del Baix Llobregat ens queda de les ciutats grans, ens queda per comentar Viladecans. Semblava, perquè fins ahir de moment no hi havia cap tipus de pacte tancat, semblava que Carles Ruiz hauria de ser alcalde amb minoria, però ahir a última hora vam conèixer que finalment hi ha hagut pacte amb Viladecans en Comú Podem, per tant hi haurà un govern amb majoria absoluta i Carles Ruiz, des de l'any 2005, tornarà a ser novament alcalde de Viladecans, un altre d'aquests alcaldes socialistes, que realment la feina de substituir-lo serà realment complicada perquè és un d'aquells alcaldes carismàtics. Sí, sí, és aquest binomi, no?, de Partit Socialista en Comú Podem que hem pogut copsar amb les diferents poblacions i ciutats de la comarca. Que, per cert, no?, la comarca, som aquesta comarca nostra del Baix Llobregat, 30 municipis i amb sorpreses puntuals. Per sort, no hem tingut sorpreses com han pogut tenir doncs, a Ripoll, no?, o en altres llocs, que molt puntualment doncs, bueno, han copsat les planes majors de la premsa escrita i de les televisions i mitjans de comunicació, però entenc que dintre de tot hi ha una normalitat. Vull dir, hi haurà qui ha guanyat amb suficiència i amb majories absolutes, però vull dir que es mantenen unes certes uniformitats en el sentit de lo esperat. Si anem al costat de Sant Boi de Llobregat, tenim Sant Vicenç dels Horts i aquí també, igual que Viladecans, s'ha reeditat el clàssic pacte. Miquel Comina tornarà a ser alcalde després d'aquest pacte de Partit Socialista amb En Comú Podem. Realment a Sant Vicenç dels Horts les possibilitats no eren masses, o hi havia un gran pacte de les dues formacions que van quedar més ben situades, o hi havia aquest pacte més lògic, perquè el partit de Vox, que aquí també ha entrat amb dos regidors, realment no hi havia cap possibilitat de pacte, i sí que sí, Miquel Comino serà alcalde amb En Comú Podem, formant aquests 11 regidors, un govern estable per al municipi precisament d'Oriol Junqueras, que no podrà tenir el seu partit al govern. Clar, però és que anys enrere també, durant el temps del procés, a Sant Vicenç dels Horts va tenir un creixement Esquerra Republicana important, quan potser no era així, no? Vull dir que la història del país també ha afectat, aquests processos que hi ha hagut també han afectat en els resultats de les eleccions municipals. Per tant, doncs, no deixa de ser que aquí, doncs, evidentment, el pes del senyor Junqueras encara es nota, no? I d'un municipi on sí que té alcalde en majoria, Miquel Comino, anem cap al nord de la comarca. El nord de la comarca realment segurament és dels llocs on hi ha més disparitat. I per exemple, tenim el senyor Eduard Ribas, del Partit Socialista, que tornarà a ser alcalde, però almenys fins al dia d'avui al matí encara no hi havia tancat cap acord, llavors aquí sí que seria un alcalde amb bastanta minoria, perquè el senyor Ribas va treure 8 regidors i té un ventall de possibilitats per acabar aconseguint pactes de govern realment ampli. Sí, sí, és que a més em sembla que a Esparreguera doncs, ha sortit tothom, vaja, tothom que es presentava, bueno, excepte em sembla, bueno, no, inclús no sé si Ciutadans també ha fet alguna cosa o no ho sé, però els quesito, no?, que li diuen, doncs és del més... El quesito d'Esparreguera... Està complicat. Mentre esperem a tenir reaccions, el que podem fer és anar amb la nostra companya, la Laia Campos. Laia, comentàvem aquí que no sé com s'ha rebut el moment que Manu Reyes ha agafat la vara, però imagino que la reacció que deus haver tingut al teu voltant deu haver sigut bastant contundent.
Sí, Pep, així ha estat. Hem rebut aquest moment aquí a la plaça davant de l'Ajuntament amb moltíssims aplaudiments. Això ha estat una gran festa. Ara mateix acaba d'acabar aquest ple, escoltant els segadors, després d'haver escoltat el discurs de Manu Reyes, que hem pogut gairebé escoltar íntegrament per Esplugues Televisió. I ara ens n'anem fins a la porta de l'Ajuntament, perquè Manu Reyes ja està baixant per atendre els mitjans de comunicació, així que connectem en molt pocs moments. Així podem escoltar de primera mà el que ens diu el nou alcalde de Castelldefels. Doncs estarem atents, Laia, per com aconsegueixes les primeres declaracions de Manu Reyes. I el que podem fer ara és anar cap a un altre dels alcaldes, en aquest cas l'alcaldessa, que ens falta aquí per tenir les seves reaccions. En aquest cas tenim el nostre company Pau Pasqual amb Lourdes Borrell, la nova alcaldessa de Sant Feliu de Llobregat. Endavant, Pau. Doncs aquí estem a dalt de la Sala Ibèria amb la nova alcaldessa de Sant Feliu, Lourdes. Una responsabilitat molt gran la que s'ha atorgat avui. Sí, vull agrair a Quan Tomo com a alcaldessa de Sant Feliu, que seré l'alcaldessa de totes i tots, i ho entomo amb responsabilitat, humilitat i també un compromís de treballar per la nostra ciutat des del municipalisme, que és el que ens ha mogut. I en aquest govern, en aquesta iniciativa de governar per totes i tots, quines són els principals eixos en el que heu acordat doncs, amb aquest tripartit? Vale, hem fet una entesa municipalista, deixant tot el tema ideològic d'una força o d'una altra, només pensant en les veïnes i veïns de Sant Feliu. Són tres grans eixos, que és el benestar de la població, aquí tenim la seguretat, el manteniment de la via pública, els parcs i jardins, els nous equipaments que necessitem i mantenir, el pla de xoc, el pla de pavimentació també que necessitem, el tema dels serveis, que és un dret, com els serveis socials, que els tenim que ampliar, els cossos de la policia local, que també els ampliarem per tindre policia de barri, i tota la part de noves oportunitats que treballarem amb el comerç local i amb les empreses per fer d'aquesta ciutat un espai d'oportunitats i de treball. I per l'altra és la nostra política mediambiental, digitalització, amb la problemàtica que tenim del clima, doncs poder fer una transició ecològica i sostenible en tots els eixos importants del municipalisme. I explicaves ahir, també heu parlat avui, aquest pacte, us heu guiat, heu seguit, heu parlat amb tothom, però deies que us heu guiat en el que va votar la gent. Vosaltres enteníeu que amb aquesta rebaixa de vot, el que havia sigut el govern fins a dia d'avui, el poble demanava un canvi. Exacte. Les forces que estaven governant han tingut una davallada en vots i en regidors, fins que el Partit Socialista sigui la primera força, duplicant Esquerra Republicana, que és la segona, i triplicant a Comuns, que és la tercera, d'aquí ve que han fet un pacte d'entesa i municipalista per la nostra ciutat. I ja per acabar, Lourdes, et volia preguntar una mica, davant de l'entrada de Vox avui al consistori, mentre s'estava celebrant el ple, doncs hi ha hagut un enfrontament entre manifestacions antifeixistes i alguns components que es sentien ofesos per aquests crits. No sé com encareu des del govern el primer mandat on entrarà Vox aquí al consistori. Ho he dit clar en el meu discurs, serem un cordó absolutament, perquè la democràcia s'ha d'utilitzar per poder tindre en els nostres municipis sense tindre de discriminar ni per sexe, ni per determinació sexual, ni per raça, ni per creences religioses a ningú i a cap ciutadà de la nostra ciutat. Serà una línia forta, d'aquí ve que tampoc amb el tema de pactes l'únic que no hem parlat ha sigut amb Vox i aquesta serà la nostra determinació. El feixisme no el podem deixar entrar a la democràcia perquè ens vingui a trencar tot el tema de lo que és la convivència i la cohesió en els barris. Doncs moltes gràcies, Lourdes. Gràcies. Aquestes són les paraules de Lourdes Borrell, doncs l'alcaldessa del PSC, pel pròxim mandat de 2023-2027. Lourdes Borrell, nova alcaldessa de Sant Feliu de Llobregat. Moltes gràcies, company Pau Pasqual. Doncs, mentre esperem les declaracions, les primeres impressions de Manu Reyes, que la Laia està ben atenta a Castelldefels, Lourdes Borrell ha comentat que al final el que serà un cordó amb Vox. Aquí tenim l'imatge precisament de Manu Reyes saludant a la gent amb la vara a la mà. És curiós com es veu la política de la ciutat de Castelldefels. Sí, la veritat és que sí, eh? Només falta ja que sortís amb la Copa de la Champions. Però...
sí, sí. És veritat. Cada poble té la seva idiosincràsia i això no podem evitar-ho. I em sembla molt bé que cada poble ho celebri de la manera que ho tingui que celebrar. No? Doncs veiem a Manu Reyes, que precisament que els veia el senyal d'ara baix cap avall. Aviam si ben aviat la nostra companya, la Laia Campos, em pot agafar a Manu Reyes. Comentàvem el tema de Sant Feliu, que ens comentàvem, Pau, hi ha hagut aquest enfrontament entre dues manifestacions i que Lourdes Borrell comentava que ella, una mica, potser una mica més contundent del que ha dit abans Pilar Díaz, que ella estarà totalment en contra d'aquest tipus de discursos. Bé, això s'hauran de mantenir a tots els pobles on ha aparegut això. A veure, per la gran majoria, tot i que tenim idees preconcebudes respecte del que és Vox, en el fons tenim un cert desconeixement de quines seran les seves actituds. El problema és que, segons quines actituds tinguin, evidentment acabaran doncs, realment apartats d'aquesta vida de més de dintre del que és els ajuntaments i, per tant, doncs, jo considero que bé, s'hauran de posar línies i aquestes línies seran les que faran que segueixin o no segueixin. Mentre esperem a la nostra companya Laia Campos que agafi a Manu Reyes, evidentment Manu Reyes, que avui tindrà ara mateix un moment d'aquells de gobi, diguéssim, de moltíssima gent allà que l'ha vingut a veure. Comentar també, no hem connectat en directe a Sant Andreu de la Barca, però sí que tenim la nostra companya, la Maria Capell, que està seguint de ben a prop quan estan en aquest ple d'investidura, un ple d'investidura on serà investit Marc Giribert com a nou alcalde. Traiem abans la notícia que Anna Alba deixa l'acte de regidor. Tu, Magda, que has conegut a Anna Alba, no sé si has tingut l'oportunitat de conèixer tant a Marc Giribert, no sé què en podem esperar d'aquest nou alcalde que tindrà Sant Andreu de la Barca. Jo amb el Marc Giribert el vaig conèixer precisament en un debat que es va fer des de la sala de plens, que aquell dia em vaig sentar a la cadira de l'alcaldessa i per fer el debat, i no el coneixia. Es veu un jove força preparat. Em sap greu també el fet de perdre a l'Anna Alba. Bé, bueno, perdre en el sentit de que, evidentment, doncs, Panorama Municipal no el podré continuar amb ella. Ha estat un honor també conèixer-la i tractar-la. Sé que ha estat una alcaldessa molt al peu del carrer. I bé, doncs esperem doncs, grans coses d'aquest nou alcalde. Vull dir, a més, té l'empenta de la joventut, o sigui que què més vol? Estarà a totes. Doncs, desgraciadament, nosaltres ho hem de deixar aquí. No podem agafar a Manu Reyes, perquè es veu que està en un guirigall de fotografies, d'actes, però bé, en fi, en algun moment, evidentment, que el podem agafar. Magda Gómez, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres una vegada gràcies, més. Gràcies, Josep, per estar aquí gaudint d'això amb tu. Gaudint d'aquesta Constitució. També moltes gràcies als companys, tant als quatre periodistes com als quatre càmeres que teníem en els diferents llocs de la comarca amb les connexions que hem anat fent. Gràcies també a l'equip tant de producció com de tècnic que hi ha aquí darrere, perquè si no, sense ells, això, evidentment, no seria possible. I les gràcies totalment a vosaltres per seguir-nos en aquesta Constitució d'Ajuntaments en el dia d'avui. Que passeu un molt bon dissabte, que passeu una molt bona setmana.